Bon dia a tots. Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada sobre supòsits pràctics de licitació electrònica. Soc Gemma Fedeque, secretària tècnica de la Junta Consultiva de Contractació. I en primer lloc, i després d'agrair-vos l'assistència, l'interès i la molt bona acollida que ha tingut aquesta convocatòria, doncs, fer-vos... comentar-vos diverses qüestions organitzatives abans de donar inici a la presentació i la introducció de la jornada. En primer lloc, com ja haureu vist, aquesta sessió s'està gravant i es posarà a disposició de totes les persones que estiguin interessades. Tant el vídeo de la sessió com els materials de suport doncs, es posaran a disposició. També, com haureu possiblement vist, en aquest format de sessió en línia, no teniu opció d'activar càmera ni àudio i les consultes que vulgueu plantejar les heu de trametre a través de l'opció de Questions and Answers que teniu Q&A, que us apareix aquí una icona petita en la part inferior de la pantalla. En aquest apartat, per tant, és on podeu escriure les vostres preguntes i al final de les presentacions obrirem un torn per anar-les responent. En cas que quedés alguna pregunta pendent, també la respondríem posteriorment per correu electrònic, atès que ens els heu facilitat en les inscripcions que heu fet a la sessió. Com haureu vist en el programa de la jornada, després d'una breu introducció que faré jo mateixa, la Montse Gálvez, que és la persona responsable de coordinació de projectes de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, farà una ponència sobre les qüestions pràctiques generals de les eines de la licitació electrònica. Farà un repàs de les diferències principals per poder conèixer i determinar en quins casos podeu fer-ne ús d'una i altra. Tractarà també algunes qüestions o consultes o dubtes més freqüents que ens traslladeu les persones usuàries de la Secretaria Tècnica de la Junta. I finalment farà també un petit repàs de l'avenç en l'evolució de les eines de licitació electrònica en la nova plataforma de serveis de contractació pública en la que portem uns mesos treballant. I seguidament, en la segona part de la jornada, la Cecília Fresch, que és l'analista de sistemes d'informació, gestió i documentació de la Secretaria Tècnica de la Junta i és una de les persones que, com potser ja sabeu, doncs porta tota la gestió del sobre digital, exposarà diversos casos pràctics en relació amb aquesta eina, amb l'eina de sobre digital. Plantejarà qüestions o dubtes que tenen relació, diguem, amb l'ús d'aquesta eina i també quines són les funcionalitats tècniques de què disposa l'eina per fer front a aquestes dificultats o a aquests dubtes, tenint en compte principalment els pronunciaments dels tribunals de recursos en matèria de contractació pública. Val? Com deia, després d'aquestes dues intervencions obrirem el torn de preguntes que en tot cas també podeu anar tramatrent, com us deia abans, a través d'aquest apartat de Questions and Answers al llarg de la jornada. I bé, sense més dilació, confiem que la sessió sigui del vostre interès i que us sigui molt pràctica i molt aplicable. Comencem aquesta sessió, com us deia, doncs, amb un recordatori sobre la importància d'estar al dia de les novetats amb impacte en contractació pública electrònica. I en aquest sentit, volem destacar que teniu a la vostra disposició per aconseguir estar al dia d'aquestes novetats que tenen aquest impacte el butlletí de notícies de la Junta Consultiva de Contractació. I d'altra banda, també volem en aquesta primera part introductora de la jornada recordar que o posar en context d'alguna manera el que és la licitació electrònica amb les eines de què disposem, que són, diguem, dintre del model corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya, doncs dues peces importantíssimes com són la plataforma de serveis de contractació pública i la... En segon lloc, i seguint amb aquest context del lloc on estem i de les eines de les que avui tractarem, també volem donar-vos alguns indicadors d'ús tant de la plataforma com d'aquestes eines de licitació electrònica que s'integren, que donen doncs, una imatge bastant fidel de la rellevància que tenen aquestes eines i de l'impacte que té el seu ús.
Respecte de la importància d'estar al dia de les novetats, veurem avui que són múltiples els exemples de novetats que es van produir. Jo n'assenyalaré seguidament algun d'ells, però en tot cas, doncs, com us deia, hem volgut iniciar la jornada recordant que teniu a la vostra disposició a través del portal de contractació pública, aquí a l'adreça que veieu en pantalla, contractació.gemcat.cat, que possiblement ja coneixeu i és el portal on consta tota la informació relativa a la contractació pública a Catalunya i també, per tant, de les eines de licitació electrònica, doncs teniu aquí accessible el butlletí de notícies de la Junta, que us comentava que podeu accedir per estar al dia. Podeu accedir o bé clicant directament sobre la imatge del carrusel d'aquesta pàgina principal o bé també podeu accedir a través de l'apartat específic de difusió del portal. I per qualsevol d'aquestes dues vies arribeu a l'apartat del portal relatiu a aquest butlletí de la Junta, en el qual podeu, d'una banda, consultar quines són aquestes darreres novetats de les quals ha fet notícia la Junta Consultiva. També podeu cercar notícies anteriors per veure, per exemple, doncs, el resum d'una sentència que es va fer o les afectacions que va comportar una determinada norma i de les que nosaltres també fem el resum, o bé doncs, per consultar un comunicat que es va emetre en el seu moment sobre les eines de citació electrònica, justament, no? Que són les que avui ens ocupa. I també teniu l'opció de subscriure-us al butlletí per rebre un correu electrònic amb la notícia cada vegada que fem la notícia. Recordant aquest sentit que no és un correu diari el que rebeu del butlletí de la Junta, sinó únicament rebeu el correu quan es produeixen aquestes novetats i nosaltres fem, per tant, la notícia i fem el resum del contingut. Val? Respecte de quin contingut té aquest butlletí que elaborem des de la Secretaria Tècnica de la Junta, doncs destacar que dintre de les novetats de les que es dona notícia podem trobar des de comunicats específicament relatius a les eines de contractació que es dissenyen i es gestionen per la Secretaria Tècnica de la Junta també sota la coordinació de la Direcció General. I en aquest sentit, per exemple, us he posat aquí en pantalla doncs, diversos comunicats que vàrem emetre l'any passat, com veieu, relatius al funcionament de la plataforma a l'inici de la declaració de l'estat d'alarma l'any passat, també relatius a la publicació dels contractes tramitats d'emergència, als actes i les reunions de les meses, entre d'altres, i més recentment, el darrer que hem publicat, relatiu a l'esborrat de la documentació de les ofertes a les eines corporatives de l'ICITA. Un altre tipus de notícies que fem des de la Junta i que tenen, com deia, poden tenir impacte en les eines de licitació electrònica són les relatives a novetats normatives en matèria de contractació pública, val? Tant d'àmbit autonòmic com estatal com comunitari i també no només normatives de lleis o de reglaments, etcètera, sinó també jurisprudencials. Fem notícia de les resolucions del Tribunal Català de Contractes i també de les sentències que emet el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Per exemple, us he posat aquí diversos exemples en pantalla, no? Van fer en el seu moment la notícia sobre la modificació de la llei de contractes que operada per la llei de pressupostos generals de l'Estat. Mitjançant aquesta modificació, doncs, entre altres aspectes, es va incrementar, com possiblement ja sabeu, els llindars que permeten recórrer al procediment simplificat. I aquest increment de llindars va comportar que a partir d'aquesta modificació els contractes que siguin adjudicats per procediment simplificat són també susceptibles de recurs especial. I aquest fet, aquesta subjecció al recurs especial en matèria de contractació comporta també o té un impacte en la configuració de sobres en l'eina digital, tal com després veurem, val? Perquè comporta encara més la necessitat de que les obertures dels diferents sobres o diguem, s'accedeix al contingut dels diferents sobres en diferents moments i de manera independent, perquè en el cas que ens interposi un recurs contra un dels lots d'una licitació, doncs puguem continuar la vida dels altres lots. Val? Per tant, és una modificació operada per la Llei General de Pressupostos a la Llei de Contractes que en principi no afecta directament a una eina de licitació electrònica, però que sí que té aquest impacte pel fet
de, en aquest cas, de que determinats contractes adjudicats pel procediment simplificat doncs, passin a ser susceptibles de recurs. També es va fer, per exemple, la notícia de la publicació entrada en vigor del decret el 821, que és el que desenvolupa parcialment la llei de transparència, i aquest decret doncs, també té un impacte en les obligacions de publicitat a la plataforma de serveis de contractació pública. I també, per exemple, el reglament d'actuació i funcionament del sector públic per mitjans electrònics, que és el que desenvolupa les lleis 39 i 40, les lleis de procediment administratiu comú i de règim jurídic del sector públic, que impacta doncs, en l'actuació i el funcionament electrònic del sector públic en general. Val? I, d'altra banda, també, altre tipus de notícies que fem, també doncs, fem notícia de les actualitzacions de les guies per a la redacció de plecs. Entre d'altres documents també elaborats per la Junta, també fem notícia quan la Junta aprova informes, etc. Però respecte de les actualitzacions de les guies per a la redacció de plecs, volem destacar que aquestes guies incorporen les, tant d'una banda les novetats, o les anem actualitzant amb les novetats normatives que es van produint, i així també, així com també sobre les previsions relatives a les eines de licitació electrònica. Aquestes guies incorporen totes les clàusules que cal tenir en compte a efectes de la licitació electrònica i aquestes previsions les anem actualitzant. Conté previsions tant en mode d'avís o de recordatori pels propis òrgans de contractació, per vosaltres, pels usuaris, sobre qüestions o aspectes a tenir en compte i també conté, com sabeu, doncs, la pròpia proposta de clàusula ja redactada per incorporar en els plecs. I elaborem aquests comentaris i aquestes propostes de clàusula tenint en compte, d'una banda, lògicament, el nostre coneixement de les eines i també l'experiència que vosaltres ens traslladeu en les persones usuàries respecte del seu ús, com també respecte dels tribunals, els pronunciaments dels tribunals de recursos, principalment del Tribunal Català. Veureu després, sobretot amb la sessió de la Cecília Afers, que nosaltres anem fent un seguiment exhaustiu dels pronunciaments del Tribunal Català de Contractes i en ocasions aquests pronunciaments del Tribunal doncs, ens han fet veure que alguna clàusula requeria un aclariment o alguna precisió per part nostra per tal de garantir diguem, la correcta previsió en els plecs per part de totes les persones que feu servir les guies per a la redacció. Per exemple, entre les darreres novetats o actualitzacions que hem incorporat a les guies, d'una banda vam adaptar totes les clàusules relatives al compliment de la normativa de protecció de dades i aquestes clàusules les vam elaborar conjuntament amb els experts en protecció de dades de cada departament. També altres exemples són molts, jo aquí només he assenyalat uns quants, doncs, per exemple, també vam proposar modificar la previsió sobre el moment d'introducció de la paraula clau en els plecs, perquè no poseu que la paraula clau s'ha d'introduir abans de l'inici de l'acte d'obertura de sobre, sinó que creiem més convenient per tal d'evitar que es pugui excloure una empresa perquè no l'hagi introduït en aquest moment, doncs deixar més marge i recomanar que el moment, diguem, fins que es pot introduir la paraula clau a una empresa sigui fins que abans que finalitzi l'acte d'obertura del sobre en qüestió. Val? No de que s'iniciï, sinó de que finalitzi per tal de que si alguna empresa doncs, incorpora la paraula clau just quan s'està fent l'acte, doncs se la pugui també tenir per admesa. També hem precisat, per exemple, a les guies de plecs la clàusula relativa al termini de presentació d'ofertes, també amb ocasió de diverses resolucions, com també després veurem, no? per que es preciseu en els plecs els minuts i els segons en els que finalitza el termini de presentació d'ofertes, perquè si només poseu els minuts, cal tenir en compte que el minut cal donar-lo sencer, de manera que si posem en el plec que el termini finalitza a les 14:00, les empreses que presentessin una oferta a les 14:00 i alguns segons, 06 o 07, o el que fos, caldria tenir-la per admesa. I això en ocasions també ha generat dubtes
en relació amb si calia admetre una oferta en funció de com haguem fixat això en el plec. Per tant, per aquest motiu recomanem en el plec que no deixar una redacció de plec en les guies de que incorporem aquesta proposta de redacció que no deixa cap mena de no deixa lloc a cap mena de dubte respecte de quan finalitza el termini de presentació d'ofertes i quan, per tant, les empreses han de considerar excloses. I també hem incorporat en l'última actualització que hem fet ara, vam fer el mes passat, un recordatori en relació amb la comprovació, amb el deure de comprovació per part dels òrgans de contractació de la informació de les empreses que consta inscrita al RELI. Un recordatori en una doble via. D'una banda, recordar que no s'ha de demanar a les empreses que aportin el seu certificat d'inscripció al RELI, sinó que elles declaren estar inscrites en el RELI i és l'òrgan de contractació qui la persona usuària que s'ha donat d'alta al RELI per accedir. És aquesta persona la que accedeix al RELI i obté, es descarrega el certificat de l'empresa. Per tant, no és l'empresa que ens aporta, sinó l'òrgan de contractació que accedeix i que l'obté i després l'incorpora a l'expedient. I d'altra banda, que el fet de que una empresa estigui inscrita al RELI no comporta necessàriament que compleixi, lògicament, tots els criteris de capacitat i solvència que hem fixat en el plec. El RELI conté l'experiència, per exemple, o la solvència tant econòmica com tècnica de les empreses licitadores, però el que ha de fer l'òrgan de contractació és comprovar que aquella solvència d'aquella experiència, solvència econòmica i tècnica o professional que consta inscrita és suficient per complir amb els requeriments mínims que hem incorporat a la licitació. Val? També és un dubte i una qüestió que relativament, de manera relativament recurrent se'ns va plantejar. No? Si el fet només sembla que només perquè una empresa està inscrita al RELI ja compleix amb els requisits, no, està inscrita al RELI. Per tant, no li hem de demanar aquests certificats perquè consten inscrits en el RELI, però sí s'ha de veure que els certificats d'experiència, per exemple, que és el que és més típic, doncs demostren una experiència suficient d'acord amb el que hem posat en previst en el plec. Doncs aquestes són alguns dels exemples de notícies que conté el butlletí que d'alguna manera us permeten doncs, mantenir-vos informats de tots els canvis que heu d'anar introduint en la vostra operativa. No? I d'altra banda, seguint amb aquesta breu introducció de la jornada, contextualitzar doncs, les dues eines o les dues peces d'aquest model corporatiu de contractació electrònica que veieu en pantalla, les dues peces sobre les que avui ens focalitzem. No? Veiem aquí en el model corporatiu, tenim totes les eines que composen doncs, aquest model de contractació electrònica de Catalunya. Tenim d'una banda de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya. Tenim d'una banda la part de back office, no? amb els gestors d'expedients i amb la part també d'introducció de comunicació de dades a l'RPC. Veieu en la part diguem, mitjana inferior de la pantalla i en la part superior tota la part que és diguem, ja accessible a empreses. No? I avui on ens trobem és justament en aquesta part d'aquí. No? Veurem dintre de, per tant, de totes les peces, totes les eines per a fer possible la contractació electrònica de què disposem a Catalunya, doncs avui ens focalitzem la sessió en l'ús d'aquestes eines, no? de la plataforma de serveis de contractació pública i de l'eina de sobre digital i oferta telemàtica. Tenint en compte que aquestes eines tenen també, com sabeu, doncs una part d'accés per a les empreses i també la part de gestió on allà amb vosaltres doncs, configureu les licitacions i doneu d'alguna manera publicitat a tots els requeriments que estableix la llei a través de la publicació de la plataforma. Per finalitzar aquesta breu introducció, tal com us deia a l'inici, doncs, donar-vos alguns indicadors d'ús de la plataforma de serveis de contractació pública i de les eines
de licitació electrònica que sí que estan integrades. Són dades de 2021 actualitzades a 30 de març. En aquest cas veiem també les dades, per tenir la comparativa, no? Les dades de l'activitat del 2020. Veiem, per tant, comparant aquests valors del 21 fins al mes de març amb el 20, veiem en pantalla l'increment del nombre de publicacions, no? que es fan diàriament, que es superen les de l'any anterior. Veiem que estem per sobre aproximadament les 5.000 publicacions diàries a plataforma. Val? I el darrer mes de març, més de 6.500 publicacions diàries fetes a la plataforma. Pel que fa al nombre de persones que accedeixen diàriament, també en aquest cas a la plataforma de serveis de contractació pública, veiem també la gràfica, prop de 7.000 visites diàries cada mes. Val? Tant els diversos mesos que portem, doncs, el nombre de visites diàries ascendeixen a això, a 7.000. Pel que fa al nombre de persones subscrites a les licitacions a plataforma, sabeu que les empreses i les persones interessades poden subscriure's a les licitacions que siguin del seu interès a plataforma, doncs també aquest nombre de subscriptors es va incrementant i tenim també prop de 5.000 persones subscrites a les licitacions a plataforma. No parlo ara de les subscripcions a licitacions específiques concretes per rebre avisos d'una licitació específica, sinó per rebre avisos de licitacions publicades. Va? Són dos tipus de subscripcions diferents. Aquestes dades fan referència a les subscripcions generals per rebre el correu amb els anuncis o a les novetats produïdes respecte a una determinada tipologia de contractes amb els que les empreses s'hagin subscrit. D'altra banda, si bé mirem el nombre d'òrgans de contractació, veiem que parlem de més de 1.900 òrgans de contractació que teniu el perfil de contractació residenciat a la plataforma de serveis de contractació pública. Val? Teniu també, veieu el detall, diguem, per tipologia d'òrgan de contractació, però en definitiva més de 1.900 òrgans de contractació. Pel que fa entrant ja a l'ús de les eines, específicament eines de presentació electrònica d'ofertes, tenim, disposem de les dades desagregades per dos àmbits. D'una banda, que és el que tenim ara en pantalla, departaments i sector públic de la Generalitat, institucions i òrgans estatutaris i altres ens. I d'altra banda, veurem després en la diapositiva següent, i entitats de l'administració local i universitats. Val? Veiem, per tant, aquí respecte de Generalitat, institucions i òrgans estatutaris i altres ens, veiem licitacions que estableixen la presentació d'ofertes amb l'eina d'ofertes telemàtiques. Veiem licitacions que estableixen la presentació d'ofertes amb l'eina de sobre digital. Veiem també doncs, sempre un increment en l'ús d'aquestes eines. Veiem que les licitacions que no admeten a presentació electrònica d'ofertes doncs, són uns números realment molt reduïts i veiem que el percentatge o el nombre d'expedients amb oferta electrònica, tant sobre digital com telemàtica, doncs, que és un percentatge elevadíssim. Veiem, per tant, que hi ha una consolidació també en l'ús generalitzat d'aquestes eines amb uns percentatges per sobre del 90% des de fa molts mesos, perquè veieu també l'any 2020 també estaven amb aquestes mateixes xifres. Per tant, consolidació i compliment de l'obligació fixada per la llei de contractes i tenint actualment doncs, aquest percentatge situat en un 97%. Val? Per tant, com deia, doncs, ple compliment d'aquesta obligació de licitació electrònica. Si passem a veure les mateixes dades relatives a l'àmbit d'entitats de l'administració local i universitats, veiem també un increment en l'ús de l'oferta telemàtica, també en el nombre de licitacions que admeten o que preveuen la presentació d'ofertes amb sobre digital. Veiem que el nombre de licitacions que no admet presentació electrònica d'ofertes també és reduït, si bé una mica menys reduït que en l'àmbit de la Generalitat.
I pel que fa al percentatge d'expedients que preveuen la presentació d'oferta electrònica, tant amb l'eina telemàtica com amb l'eina de sobre digital, doncs també hi ha una consolidació de l'ús generalitzat d'aquestes eines amb uns percentatges propers al 80%. Actualment el percentatge es situa, perdoneu, amb un 77%. Val? Pensem també que aquestes dades de publicacions fetes i de licitacions que permeten doncs això, presentació d'ofertes telemàtiques o amb sobre digital, comporten, per exemple, que ofertes telemàtiques al 2021 portem més de 4.000 ofertes rebudes a través d'aquesta eina durant aquest primer trimestre de 2021 i prop de 14.000 ofertes rebudes amb sobre digital també en aquest primer trimestre. Per tant, parlem d'eines amb un ús molt intensiu, per part de moltes persones usuàries, sobre molta documentació que és la que heu de publicar i la que manegueu i moltes actuacions que dueu a terme amb aquestes eines, no? I tant per part de l'administració, tota aquesta activitat, com també l'administració del sector públic, com també per part de les empreses, clarament, no? Quan parlem de licitació electrònica. I tot aquest ús intensiu per part de moltes persones sobre molts documents i moltes actuacions, tenint en compte més que estem en una activitat amb tanta transcendència com és la contractació pública, no? De manera que doncs, és importantíssim el coneixement i la correcta utilització de totes aquestes eines justament per a aquesta transcendència i aquest impacte que té el seu ús. I sense més dilació, agraïm-vos novament l'atenció i l'interès en aquesta sessió. Fins aquí la introducció i dono la paraula, com us deia, a la Montse Gálvez. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Permeteu-me que comparteixi una presentació per donar recolzament a aquesta part de la presentació. Molt bé. Doncs, com dèiem, moltes gràcies per la vostra assistència. Com ja us ha avançat la Gemma, en aquesta part de la sessió tractarem les qüestions pràctiques generals de les eines de licitació electrònica que hem de tenir en compte a l'hora de dissenyar les licitacions. D'una banda, farem un repàs de les diferències principals de l'eina de presentació telemàtica d'ofertes i l'eina de sobre digital i veurem en quins casos en podem fer ús. D'altra banda, també, com us comentava la Gemma, tractarem algunes de les consultes i dubtes més freqüents que ens traslladeu. També us volem fer algunes recomanacions i parlar també d'altres temes que considerem d'interès per a la vostra feina. També, per últim, vull comentar i fer una petita pinzellada de les eines de licitació electrònica en la nova plataforma de serveis de contractació pública. Abans d'entrar en el gruix de la sessió, us voldria fer recordatori que, tal com us ha comentat la Gemma, en el portal de contractació pública, a banda de molts continguts i eines de suport, teniu disponible un apartat específic de contractació electrònica en el qual trobareu una descripció del model corporatiu de contractació electrònica que ja hem vist amb la Gemma. Aquest apartat us permet accedir a una doble opció, si sou empresa o si sou administració. Si accediu a l'apartat d'administració pública, podeu consultar la informació sobre la plataforma, les eines de licitació electrònica i els gestors electrònics corporatius, el GEC i el TEC. També podeu trobar aquí l'espai específic sobre la renovació tecnològica de la plataforma on anirem publicant la informació sobre l'avenç del projecte. Bé, doncs, ja hem comentat en diverses ocasions, en les sessions que ens hem anat trobant i en altres foros, que la plataforma de serveis de contractació pública
posa a disposició dels òrgans de contractació i de les empreses els serveis de licitació electrònica necessaris per tal que puguin presentar les seves ofertes i sol·licituds de participació amb mitjans electrònics en tot tipus de procediments i amb tots els requeriments funcionals i tècnics que garanteixen la transmissió a través d'un canal segur, la custòdia de les ofertes en un repositori segur un cop es reben a l'eina i es garanteix la no accessibilitat fins a la data i hora que s'estableixen i només es podrà accedir a través de les autoritzacions pertinents a les persones autoritzades. Aquestes eines, com ja sabeu, són el sobre digital i l'oferta telemàtica. Per posar aquesta part de la sessió en context, recordar aquí que dins el catàleg de serveis de la plataforma, ja l'any 2009 es va incorporar l'eina de presentació telemàtica d'ofertes. Posteriorment, l'any 2012, també es va incorporar una primera versió del sobre digital. La normativa de contractació pública vigent en aquell moment incorporava determinades previsions sobre l'ús de mitjans electrònics en la contractació pública, però com ja sabeu, l'impuls definitiu a l'ús dels mitjans electrònics en tots els procediments de contractació no ha estat fins a l'aprovació de les directives del 2018 que ja van establir la utilització exclusiva dels mitjans electrònics en els procediments de contractació pública dels Estats membres de la Unió Europea. Tenint en compte aquestes previsions de les directives, es va considerar convenient evolucionar l'eina de sobre digital a la versió actual que es va posar en funcionament l'any 2017 en un pilot tutelat. I ja com sabem tots, finalment l'entrada en vigor de la llei 9/2017 va establir l'obligatorietat de l'ús dels mitjans electrònics en la contractació, com recordareu des del 9 de març de 2018, i com ja hem vist amb la Gemma, ja s'està fent un ús intensiu d'aquestes eines de licitació electrònica. Bé, com hem dit, les eines de licitació electrònica tenen tots els requeriments funcionals i tècnics que ens garanteixen la seguretat, la integritat i confidencialitat de la informació presentada, la qual no podrà ser accessible fins a la data i hora establerta i només hi podran accedir les persones autoritzades. En concret, aquestes garanties de seguretat s'articulen a través del sistema de signatura electrònica que permet garantir els principis d'identitat, d'integritat, d'autenticitat i no repudi dels documents a l'oferta i amb la signatura electrònica avançada basada en un certificat qualificat o reconegut de resum de l'oferta en el cas de sobre digital i de la signatura dels documents en el cas de l'oferta telemàtica. També el hash dels documents de l'oferta permet garantir tota la integritat de la documentació. Per garantir la confidencialitat, d'una banda, hem de tenir en compte que les ofertes arribin via sobre digital o via presentació telemàtica d'ofertes, viatgen mitjançant un canal segur de transmissió que ens ho dona el protocol segur de xifratge i, addicionalment, en el cas de sobre digital, s'incorpora el xifrat de l'oferta en origen, en el PC de l'empresa, amb la paraula clau. Aquesta paraula clau està custodiada per l'empresa i s'afegeix com una segona capa de seguretat. D'altra banda, quan les ofertes arriben a l'eina, es custodien en una caixa forta virtual, que és un repositori de documents i està auditat. Per últim, recordar que per accedir a la documentació requerida cal gestionar les autoritzacions pertinents. En el cas de sobre digital, quan dissenyeu la licitació, heu de definir els custodis que hauran d'aplicar les credencials i haureu d'establir el quòrum mínim per accedir a les proposicions. I en el cas de presentació telemàtica d'ofertes, és la persona usuària amb rol d'administrador del perfil del contractant qui atorga els privilegis d'accés a les ofertes electròniques. Com a característiques tècniques, destacar comptem amb la integració amb el registre d'entrada i sortida, amb el CERCAT o bé en el MUCS, en el cas d'universitats i administració local, que ens permet determinar amb precisió l'hora i data exactes de la recepció de les ofertes. La documentació, un cop arriba, es custodia en la caixa porta, com hem comentat, que té alertes automàtiques en el cas d'accessos indeguts i així es pot garantir de manera raonable que els intents es poden detectar de manera clara. També l'eina disposa de les eines que ens permeten tenir tota la traçabilitat integral del procés des de que l'empresa fa l'enviament de la
la documentació de les ofertes fins a l'obertura i descàrrega de les ofertes. També, finalment, comentar que l'aplicació disposa d'una sonda de disponibilitat que emet alertes en casos de tall de servei. En cas d'incidència, com ja veurem amb la Cecília, que us ho comentarà a més detall, ja ha establert un protocol d'actuacions i les incidències queden informades en el registre d'incidències de la plataforma de serveis de contractació pública que està consultable en el portal de la plataforma. Abans d'entrar en els casos d'ús i en el tema més conceptual que la llei ens determina en quins casos i altres podem fer ús d'una o altra eina, voldria fer un repàs ràpid de les diferències principals entre l'oferta telemàtica i el sobre digital a nivell funcional. Recordem que, com ha comentat la Gemma, aquestes eines tenen una part on la part de back-office on es fa el disseny de tota la configuració. Després tenim una part que són les empreses les que intervenen i en aquests casos cal recordar quines són les diferències entre una i altra eina per poder entendre i poder aplicar millor en cada cas la que correspon. En el cas d'oferta telemàtica, que recordem que el que fan les empreses és enviar els documents de la sol·licitud de participació i de les ofertes, no hi ha una configuració prèvia dins de l'eina, sinó que el que feu vosaltres és, dins de la pestanya de dades bàsiques, indiqueu que voleu fer ús d'aquesta eina. Ens permet tramitar licitacions amb lots i també compta amb la funcionalitat per fases. En canvi, el sobre digital, com ja sabeu, és la solució en sobre de licitació electrònica, sí que requereix una configuració prèvia com a seguretat de meses i custodis i, a més, heu de fer la configuració dels sobres i de les dates d'obertura. Ara mateix tenim una solució provisional pel sobre únic amb lots i no tenim disponible la licitació en fases. Un cop ja hem fet la publicació o la petició de les invitacions, veiem què és el que fa l'empresa i quines diferències troba en una altra eina. Doncs quan l'empresa es presenta una licitació en la que s'ha previst l'oferta telemàtica, quan accedeix a l'espai on ha de preparar la documentació, simplement ha d'emplenar un formulari, incorporar els documents signats i enviar l'oferta. En aquest cas, recordeu, que suposo que ja us haureu trobat perquè és un tema recurrent, l'oferta telemàtica preveu validació d'una oferta per NIP. En el cas de sobre digital, l'empresa té un espai propi per a la preparació d'ofertes. La configuració que vosaltres heu preparat són els documents i en els sobres que haurà d'anar incorporant. Recordar, com ja hem dit, que té un xifrat addicional de la paraula clau amb aquesta segona capa de seguretat i que per poder donar oferta per presentada cal que es descarregui el resum, el signi i l'enviï signat. En aquest cas, l'eina de sobre digital no impedeix l'enviament de més d'una oferta per NIF. Com hem comentat, un cop l'empresa envia les ofertes, són trameses per un canal segur d'enviament i custodiades per la caixa forta. En la part d'obertura i descàrrega de documentació, hem de tenir en compte que en l'oferta telemàtica, un cop hem superat la data de finalització del termini de presentació d'ofertes, ja podem descarregar la documentació, però que només ho poden fer les persones usuàries, com hem dit abans, autoritzades a accedir a les ofertes per l'administrador del perfil de contractant. En canvi, en la part sobre digital, l'obertura de les ofertes es realitza un cop ha finalitzat la data del termini de presentació d'ofertes i han transcorregut 24 hores. És requeriment que els custodis per aquest plus de seguretat apliquin les credencials i que l'empresa hagi introduït la paraula clau. A més, aquest espai d'obertura us permet fer ús d'una sèrie d'eines que la Cecília ja us explicarà més endavant per poder completar i tramitar tota aquesta licitació electrònica. Quan fem els requeriments de documentació, hem de tenir en compte que en el cas d'oferta telemàtica, l'eina fa una validació que requereix que en cada obertura del canal
de documentació, cal enviar almenys un document, perquè si no queda bloquejat i no permet continuar amb la tramitació. En canvi, en sobre digital, en aquest cas, no hi ha cap validació. Podeu anar obrint els diferents requeriments o esmenes o documentació acreditativa sense aquesta validació. Bé, doncs, un cop hem vist aquestes diferències funcionals, veiem ara conceptualment com la llei de contractes ens indica quan podem fer ús d'una o altra eina. Doncs en els procediments d'adjudicació on s'utilitzi un sol tipus de criteri, és a dir, que els documents de l'oferta poden anar tots junts, podem fer ús de l'oferta telemàtica. En aquest cas, hem de tenir en compte que la descàrrega de les ofertes es fa en un moment únic. En canvi, farem ús del sobre digital en els procediments d'adjudicació on s'utilitzen dos criteris i els documents que componen l'oferta han d'anar en sobres diferents per tal d'obrir-los i valorar-los en moments diferents. En aquests casos en què els documents de les ofertes poden anar tots junts perquè la llei així ho permet, considerem que el més idoni és utilitzar la telemàtica perquè és més simple i més senzilla tant per vosaltres com per les empreses licitadores. Bé, a continuació anirem veient amb detall els casos d'ús de l'oferta telemàtica. En aquesta diapositiva relacionem els procediments en els quals no requereix la separació de l'oferta en diferents sobres, en els que hi ha un únic tipus de criteri, com són els oberts simplificats abreujats, determinats oberts simplificats, determinats basats en acord marc, determinats contractes específics de sistema dinàmic d'adquisició, determinats procediments negociats sense publicitat, els contractes menors i determinats procediments segons instruccions internes. Bé, doncs comencem a analitzar aquests casos d'ús de l'oferta telemàtica. Com hem vist, en els procediments oberts simplificats abreujats es pot fer ús de l'eina de presentació telemàtica per a la presentació electrònica de les ofertes si tal com preveu la llei els criteris d'adjudicació són quantificables mitjançant l'aplicació de fórmules i així està establert en el plec. En aquest cas, tal com preveu l'article que regula aquest procediment, no es podrà accedir a la documentació presentada abans de la finalització del termini de presentació d'ofertes. I aquí us volia fer recordatori que ja al seu dia es va haver d'implantar expressament aquesta validació per poder donar cobertura als requeriments de la llei. També recordar, per últim, en aquest procediment, que es pot indicar que la darrera fase de la publicació es faci en l'adjudicació, ja que la llei preveu que no sigui necessària la signatura d'un contracte, sinó que únicament cal la signatura d'acceptació de la resolució d'adjudicació per part del contractista. Per tant, donaríem compliment a aquest precepte publicant en la fase d'adjudicació la resolució d'adjudicació amb la signatura d'acceptació del adjudicatari. En el procediment obert simplificat, d'acord amb el que preveu la llei, es pot fer ús de l'eina de presentació telemàtica en aquells supòsits en què els procediments no es contemplin criteris d'adjudicació, la quantificació dels quals depengui d'un judici de valor. Bé, també ens trobem que en determinats basats en acord marc i determinats específics del sistema dinàmic d'adquisició, podem fer ús de l'eina de presentació telemàtica d'ofertes i, a més, també fer ús de la funcionalitat d'accés exclusiu, que, com sabeu, ens permet disposar de totes les funcionalitats de la plataforma amb una URL que no és visible en el portal i així les empreses poden enviar la seva invitació des de les eines de licitació electrònica. Recordar que aquest recurs que es fa servir en aquests casos en què no requereix una publicitat prèvia de l'anunci fa que un cop es publica l'adjudicació o bé una última fase com és l'anul·lació ja aflori la visibilitat de la publicació. També recordar aquí que la llei de contractes estableix que els basats en acord marc i els contractes específics en el marc d'un sistema dinàmic d'adquisició es perfeccionen amb la seva adjudicació i, per tant, al publicar l'adjudicació de la plataforma es pot indicar que aquesta és la darrera fase de l'expedient. També ens estableix la llei que aquests contractes, l'adjudicació s'ha de publicar de manera trimestral fins als 30 dies a la fi de cada trimestre. Recordeu que a la plataforma teniu la possibilitat de fer de manera agregada aquesta publicació
i us podeu descarregar la plantilla de l'Excel des de l'eina de gestió. Quan seleccioneu a Core Marco específics de sistema dinàmic, podeu indicar que aquesta publicació és l'agregada i la fase a publicar serà directament l'adjudicació. Respecte a l'anàlisi d'altres procediments, tenim també el procediment negociat sense publicitat, com hem indicat. També en aquest cas podem fer ús de la funcionalitat d'accés exclusiu per fer les invitacions. També, com veurem més endavant, té la possibilitat de fer les fases de negociació i recordar que cal publicar l'adjudicació. També, respecte als contractes menors, fer l'incís que els òrgans de contractació podeu publicar la licitació d'un menor en la plataforma donant publicitat, de manera que es vulgui incrementar la concurrència, o bé perquè de vegades ens trobem en casos que ens han traslladat aquesta consulta per òrgans que no saben a quines empreses s'han d'adreçar. En aquest cas, heu de tenir en compte que el model de dades del contracte menor és el mateix que el de contractes no menors i que caldrà publicar la seva adjudicació. En el cas que fem la publicació individual del contracte menor, podem indicar, com en els casos anteriors, que és la darrera fase de la publicació. Aquí us volia fer l'apunt que tant amb els menors com altres procediments en què es fan publicacions agregades, en el cas que per la circumstància del procediment hagueu de fer publicació individual, aquestes publicacions individuals, tal com tenim ara estructurat el motor de recerca de la plataforma, no s'han d'incloure dins dels fitxers del document Excel, ja que si no els resultats que ens dona el motor de cerca el donarà com a duplicat. En aquest cas també podreu fer ús de la funcionalitat d'accés exclusiu que ja hem comentat. Bé, i també comentar que mentre no estigui implementada la solució definitiva en l'eina del sobre digital, us volem fer una sèrie de recomanacions a l'hora de tramitar restringits, un diàleg competitiu, la licitació amb negociació, el negociat sense publicitat o bé el sistema dinàmic d'adquisició. Bé, l'opció de triar, l'opció de licitar un procediment restringit o un diàleg competitiu amb l'eina de sobre digital actualment es troba en construcció. Llavors, temporalment, per poder licitar aquests procediments a mitjans electrònics, cal que publiqueu en dues fases i dos espais virtuals de licitació diferenciats. Així, una primera fase on volem demanar les sol·licituds de participació, volem rebre fer la recepció de les candidatures, heu de publicar l'anunci de licitació amb l'opció de presentació telemàtica d'oferta en un espai virtual que anomenarem número 1 per diferenciar-lo del següent i en el que serà un anunci publicat en obert, és a dir, que es podran presentar totes les ofertes i publicat aquest anunci, qualsevol empresa interessada podrà presentar la seva sol·licitud de participació mitjançant l'eina de presentació telemàtica. La segona fase del procediment és un cop efectuada la selecció d'empreses, s'ha de realitzar en la publicació d'un altre anunci de licitació, és a dir, un segon espai virtual, anomenarem el número 2, però en aquest cas ha de ser en mode exclusiu, ja que no ha de ser visible per tothom, sinó simplement hem d'utilitzar aquest espai perquè les empreses seleccionades i que es convidin a presentar oferta puguin fer-ho a través de l'eina de sobre digital. Com dèiem, aquest segon espai únicament queda obert per permetre la presentació de les ofertes mitjançant l'eina de sobre digital, de manera que no s'ha de fer visible a la plataforma. S'ha de tenir en compte que en aquest segon espai virtual, a l'hora de configurar els sobres, ens requereix de manera obligatòria la configuració del sobre A, documentació administrativa. Per tant, la recomanació és indicar a les empreses que en aquest sobre no cal adjuntar cap documentació i també caldrà obrir aquest sobre malgrat no tenir contingut abans de poder obrir els altres sobres, que és el funcionament normal del sobre digital.
Bé, un cop ja tinguem oberts els sobres i valorades les ofertes presentades, mitjançant l'eina de sobre digital, en aquest espai virtual que hem obert aquest efecte, deixarem, diguéssim, l'accés exclusiu, que no és visible, i en canvi, l'adjudicació del contracte l'haurem de publicar en el primer espai, en l'espai virtual número 1 de licitació, que hem obert a l'hora de publicar l'anunci de licitació. Recordar també que cal utilitzar el tauler d'aquest anunci publicat en l'espai virtual número 1 per poder donar publicitat a l'informe de valoració de les ofertes i a la resta de documentació que calgui publicar. L'opció de licitar un procediment amb negociació en l'eina de sobre digital, com hem vist en el repàs de les principals funcionalitats, actualment es troba en construcció. De manera temporal, per licitar aquests procediments a mitjans electrònics, cal publicar l'anunci de licitació del procediment en el perfil de contractual de la plataforma mitjançant aquesta opció de presentació telemàtica. Llavors, qualsevol empresa interessada pot presentar una sol·licitud de participació. Per poder realitzar la selecció d'empreses i poder obtenir l'oferta final, es poden realitzar fases successives de negociació seleccionant en la part de l'eina de gestió l'opció corresponent a rondes de negociació. En el cas de l'eina de gestió encara es manté aquest nom de ronda. D'acord? Un altre dels temes que us volíem comentar és la tramitació de la publicació i tota la gestió de la licitació electrònica en un sistema dinàmic d'adquisició. S'ha construït una funcionalitat de manera de contingència, diguéssim, per poder mantenir el termini de presentació d'ofertes obert durant tot el període de vigència del sistema dinàmic, per tal que les empreses puguin presentar la seva sol·licitud i els òrgans de contractació pugueu anar obrint i valorant les ofertes a mesura que es van rebent. Aquesta opció amb el sobre digital ara mateix no es pot fer, ja que, com sabeu, cal informar les dates d'obertura. Recomanar també la publicació a la pàgina principal del perfil de contractant de l'enllaç a l'anunci del sistema dinàmic per tal de mantenir-lo visible i accessible durant tota la vigència del sistema. Recordar també que a l'hora de seleccionar el sistema dinàmic, per defecte ja quedarà seleccionat el procediment restringit, ja que són les normes que se li apliquen en aquest procediment. Altres temes d'interès que volíem compartir amb vosaltres és, com hem comentat abans, que l'eina de presentació telemàtica no permet fer la presentació de més d'una oferta en un mateix NIC. És a dir, que no podem modificar ni suprimir les ofertes presentades. Com a proposta de solució és que es presenti l'oferta amb un DNI electrònic. Recordar, a més, que quan feu que quan l'empresa fa la presentació d'una segona oferta i que té la intenció que substitueixi l'anterior, cal que notifiqui a l'òrgan de contractació de manera fefaent aquest fet. No obstant això, sempre serà la mesa o l'òrgan de contractació el responsable de decidir i valorar el que correspongui en cada cas. Altres temes que també volem comentar. La Gemma ja us ha parlat de la recomanació respecte als procediments oberts simplificats que, com a conseqüència d'aquesta modificació dels llindars i ara són susceptibles de recurs, ens hem trobat amb alguna situació en la que hi ha hagut dificultat a l'hora de fer l'obertura dels sobres dels diferents lots, això que són els casos dels lots. Doncs mentre no s'implementi la solució definitiva en aquests supòsits, s'han previst que en el primer sobre, que és comú per a tots els lots, hem d'intentar que no condicioni l'obertura de les ofertes d'altres lots en cas de que ens hagin impugnat el lot.
Sí, els criteris d'adjudicació depenen d'un judici de valor. Es recomana configurar tres sobres i en el sobre que és comú a tots els lots incorporar la plantilla de declaració responsable que han de presentar les empreses per als diferents lots. També es recomana configurar l'obertura, el sobre avaluable mitjançant criteris sotmesos a un judici de valor a partir de l'obertura del sobre anterior, que ho podeu indicar en el moment en què feu la configuració dels sobres. Per recordatori que també aquest aspecte s'ha recollit a la guia de plecs que ja us ha comentat la Gemma abans. En el cas que els criteris d'adjudicació siguin quantificables mitjançant fórmules, es recomana la mateixa opció, però en aquest cas configurant dos sobres. Un altre dels temes que us volia comentar és que només marqueu com a obligatòria la documentació que ho és per a totes les empreses licitadores. En cas de documentació que només sigui obligatòria, com per exemple algunes relatives a les UTEs, no s'ha de configurar en l'eina de sobre digital com obligatòria per no generar confusions en les empreses. Bueno, com hem vist abans, la configuració de sobre únics amb lots en aquest moment no està disponible amb l'eina de sobre digital. Recordar-vos, tal com ja teniu publicat en els avisos a l'eina de gestió, que si teniu necessitat de fer ús d'aquesta configuració, heu de fer ús d'aquesta configuració i no ho podeu fer amb l'eina de presentació telemàtica, podeu configurar, podeu demanar la configuració de sobre únic amb lots en la configuració antiga que sí que permet aquesta opció. Per poder fer servir aquesta opció, heu de fer obrir un tiquet al SAUTIC o al suport del Consorci AOC per sol·licitar que els tècnics tornin a la configuració antiga de sobre digital, però de manera excepcional i només per aquell expedient. Aquesta opció permet utilitzar aquesta solució de contingència que ja teníem en versions anteriors de l'eina. També respecte a la configuració, cal tenir en compte que la data d'obertura del sobre únic ha de ser una data concreta, és a dir, no s'ha d'indicar que sigui 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes, s'ha de configurar un document únic com a plantilla per a tots els diferents lots i cal avisar a les empreses licitadores que han d'indicar en el nom del fitxer a quin lot correspon la documentació que presenten. I tota aquesta informació hauria de constar en els plecs. Un altre dels temes recurrents bueno, ja fa temps que coneixem i que vosaltres patiu és la gestió dels lots en moments diferents de la tramitació. Sabeu que ara mateix això no és possible, és a dir, tots els lots s'han de gestionar, de tramitar i publicar en el mateix moment i recordar que ja vam comentar el passat mes de novembre les sessions de presentació de la nova plataforma. Amb la nova plataforma s'abordarà aquesta transformació de l'estructura del model de dades que està construït amb estàndard Còdice per tal que a nivell funcional es pugui abordar necessitats i millores que amb aquesta estructura no s'han pogut fer fins ara, com ara és aquesta, gestionar lots en moments diferents. Mentre no estigui en funcionament la nova plataforma, tindreu aquesta limitació que haurem d'anar resolent en funció de les diferents casuístiques que es van produint tant a la fase d'adjudicació com la de formalització que aquí queden recollides. També un altre dels temes que volíem compartir amb vosaltres és que actualment la plataforma no permet fer esmenes en fases anteriors ni retrotraure les accions. Això ens suposa que per tal de poder donar solució a determinats supòsits en els que es podem trobar ja en la fase de formalització, com ara un cas recent en el que ens va arribar la consulta, que es va resoldre un contracte de mutu acord, doncs el que es va recomanar va ser, atès que en la fase de formalització ja no hi havia opció de fer cap esmena respecte a la fase d'adjudicació, publicar la nova adjudicació en un espai virtual amb el mateix codi, posant un punt perquè pugui admetre l'eina
i vincular-los en l'apartat d'observacions i també recomanar publicar-ho en el tauler d'avisos. Perquè recordeu que totes aquestes publicacions, les persones que estan subscrites als espais virtuals de licitació reben una comunicació. A la nova plataforma ja tindrem l'opció d'esmenar fases anteriors en un primer moment i també abordarem la retroactuació de les actuacions. En cas que l'òrgan de contractació hagi d'enviar invitacions a les empreses o hagi identificat defectes esmenables en l'oferta i hagi de demanar aclariments o en el moment en què cal demanar la documentació acreditativa a la proposta, a l'empresa proposada adjudicatària, recordeu que les eines generen un correu electrònic amb un enllaç perquè tal que les empreses puguin enviar la documentació. Aquest funcionament és el mateix per l'eina de presentació telemàtica i pel sobre digital. En el cas de la presentació telemàtica, recordar que cal que les empreses enviïn almenys un document per poder fer una altra sol·licitud o continuar amb el procediment. En el cas de sobre digital, com ja hem dit abans, l'empresa, a més, haurà d'introduir una de les paraules claus que ha fet servir, qualsevol que hagi fet servir en el sobre en els sobres de la licitació. I aquí també fer recordatori que, en tot cas, cal fer també la notificació electrònica corresponent amb l'eina de Notum, per tal que la notificació a l'empresa licitadora produeixi efectes jurídics. Recordar aquí que, com ja sabeu, la plataforma està integrada amb el mòdul de notificacions i comunicacions electròniques corporatiu, Enoto, i que ho podeu fer-ne un ús en qualsevol moment de la tramitació de les publicacions. També una consulta recent que hem tingut és què passa quan publiquem anuncis i ens n'adonem que hem configurat malament els sobres o que ens hem deixat d'afegir algun lot. Doncs en aquest cas caldrà anul·lar l'anunci i publicar-la un de nou i obrir de nou tot el termini de presentació d'ofertes. Per tal que aquest segon anunci pugui fer referència a l'anunci anul·lat, recomanem, en primer lloc, obrir el nou espai virtual amb el nou termini de presentació d'ofertes, com hem comentat, publicar aquest nou anunci en la plataforma i després publicar l'anul·lació, ja que així podreu fer referència a l'anul·lació en el cas de l'anunci vigent. Recordeu que dins de les tipologies de les anul·lacions, quan seleccionem l'anul·lació de l'expedient, podem triar que hem publicat l'anunci per error. Bé, també comentar-vos que encara ens trobem en casos en què els documents publicats contenen dades de caràcter personal o confidencial. I recordar aquí que d'acord amb la normativa vigent en matèria de contractació pública, la publicació de la plataforma substitueix la publicació en determinats diaris oficials, per la qual cosa el funcionament normal de la plataforma no permet esborrar documents, sinó que el que fem, com ja sabeu, és publicar les esmenes, que també són certificades per part del Consorci EOC, deixant constància de la data de la publicació, de la primera publicació, com de l'esmena final. Si per error ens trobem en aquest supòsit, us heu de posar en contacte amb el vostre servei de suport i us indicaran en el tiquet obert els passos a seguir. D'entrada, comentar-vos que cal fer una actuació tècnica perquè, com hem recordat, no es permet esborrar documents ja publicats a la plataforma. Aquesta actuació tècnica el que farà serà limitar la visualització del document que conté aquestes dades susceptibles de protecció i aquesta actuació, els tècnics ja us indicaran que l'heu de complementar amb la publicació de l'esmena que conté el document correcte. I aquí volia fer recordatori i deixar-vos aquí l'enllaç de la nota informativa que la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva emetrà al seu moment sobre el deure de transparència de normativa de protecció de dades personals en la contractació pública després que es va elevar la consulta a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Us deixo aquí l'enllaç indicat.
Un altre dels temes que us volíem comentar és que per tal de poder garantir la qualitat de les dades publicades, a l'hora de publicar els basats en AcorMark o els específics de sistema dinàmic, s'han detectat alguns errors. Heu de tenir en compte que si heu de fer algun el tipus d'aquestes publicacions, no heu de seleccionar cap opció en el desplegable de sistemes de racionalització. Heu de seleccionar l'opció corresponent al desplegable dels procediments de contractació. Una mica és aquest l'incís que us volíem fer, ja que s'han detectat publicacions que no són correctes. També dir-vos que en la nova plataforma ja s'ha tingut en compte aquest aspecte, ja que tal com està ara ubicat, aquests camps poden donar lloc a aquest error si no es té prou coneixement del funcionament, i s'ha dissenyat, o sigui, s'ha preparat un nou disseny per evitar aquests errors. També, tot i que ens queda molt lluny, cal tenir en compte que l'entrada en vigor de la llei 9/2017 va ampliar considerablement les obligacions de publicitat en el perfil del contractant. Es van incrementar tant el nombre de dades com els de documents que hi cal publicar, amb la finalitat, com diu la mateixa llei, d'aconseguir un grau més elevat de transparència i de publicitat en els procediments de contractació. Per donar compliment a aquestes noves obligacions, al seu dia es van adoptar unes solucions provisionals, ja que recordeu que vam sortir al mateix moment amb tot el paquet de novetats de la llei, més totes les obligacions de licitació electrònica. Aquestes solucions provisionals es van recollir en el document de recomanacions d'ús que teniu disponible en l'apartat d'ajuda de l'eina de gestió, i també recordar que cada vegada que hi ha una pujada de versió us enviem el document de novetats que podeu consultar les principals funcionalitats afegides. Ara, si per exemple, respecte de que les solucions de contingència que es van haver d'adoptar en aquell moment, recordar que amb la nova plataforma, un cop ja podem plantejar-nos solucions definitives, perquè ja l'estructura de la base de dades, amb la base de dades ja ens ho permet, recordar que es millorarà la visualització dels camps de l'annex 3 de la llei, incorporant-los com a dades estructurades de l'anunci, tot i que això implicarà que en lloc de publicar el document anunci que ara s'annexa a la publicació, haureu d'introduir determinades dades i potser suposarà un increment en la càrrega de feina. Amb aquesta opció es podrà donar compliment a l'obligació de publicar la informació en formats oberts i reutilitzables que estableix la mateixa llei. També s'implementarà la solució definitiva de la fase d'execució, que permetrà publicar les modificacions i les pròrrogues com una fase més dins de l'espai virtual. Ara mateix recordeu que tenim l'opció de fer aquestes publicacions en un avís específic en el tauler d'avisos. També, com ja us he dit, s'incorporarà la gestió i la publicació dels lots en moments diferents de la tramitació, que ja sabem que és una petició recurrent i que fins ara no havíem pogut abordar. Bé, doncs, fins aquí tot el gruix dels temes que us volíem comentar sobre el funcionament de les eines de licitació electrònica. Hem fet un repàs de les principals diferències entre una i altra eina, tant a nivell funcional com a nivell conceptual que ens ve donat per la llei. I, per últim, el que volíem presentar-vos, tot i que no són supòsits pràctics, és una pinzellada de les principals novetats que s'incorporaran en un futur a les eines de licitació electrònica. Com ja es va explicar en les sessions de presentació de la nova plataforma, que vam tenir lloc el passat mes de novembre, paral·lelament al projecte de transformació de la plataforma, s'ha iniciat també una línia de treball per la transformació de les eines de sobre digital i presentació telemàtica d'ofertes. Aquesta transformació està vinculada a la sortida de producció de la nova eina de publicacions. Recordar que dins d'aquest projecte de transformació de les eines de licitació electrònica s'ha creat un grup de treball col·laboratiu específic que està integrat per diferents entitats, tant de l'àmbit de la Generalitat com de l'administració local,
que ens aporten al projecte aquest valor afegit de la vostra visió, no? La visió de les persones usuàries de l'eina, i en el que també participa activament el Consorci AOC com a l'entitat que coordina la implementació de les eines de contractació electrònica en l'àmbit local i universitats. D'altra banda, cal abordar aquesta transformació tècnica, com ja sabeu, actualment l'eina de presentació telemàtica es gestiona des de l'eina de gestió, així com el sobre es gestiona separadament de la part de back-office, de l'eina de gestió pròpiament, i recordar que aquesta eina de gestió està construïda amb una tecnologia obsoleta, que en el cas de l'accés a l'eina de gestió s'ha pogut solventar amb la implementació del navegador portable fins que tinguem el nou sistema implementat. Aleshores, ens queda traspassar tota la part de l'eina de presentació telemàtica a l'eina de sobre digital. Recordeu que la part de gestió d'empreses licitadores, dels expedients que es configuren amb la presentació d'ofertes mitjançant sobre digital, ja es gestionava des de l'aplicació de sobre digital des del mes, crec que del mes de juny del 2020. I ara queda pendent traspassar aquesta part de les licitacions que es configurin amb la presentació telemàtica d'ofertes. A banda, caldrà fer totes les adaptacions tècniques a l'eina de sobre digital per incorporar aquesta oferta telemàtica. Tècnicament, podríem dir que serà un sobre sense xifra. Amb aquesta transformació es pretén unificar el funcionament de les eines tant pels òrgans de contractació com per a les empreses licitadores. La gestió de les licitacions electròniques un cop estigui en marxa haguem finalitzat aquesta transformació, serà de manera integrada en una eina única per a la presentació electrònica de les ofertes. I a més, el que s'aprofitarà per fer és construir aquestes solucions específiques i definitives que veiem que ens limiten en algun moment a l'hora de gestionar les nostres licitacions i també hi ha previst incorporar noves funcionalitats i millores. Fer-vos una, com dèiem, una pinzellada, perquè estem, com hem comentat, en una fase molt inicial en el que ara mateix s'ha iniciat el disseny conceptual del que tindrem en un futur, però hi ha tota una tasca tècnica prèvia que farà que aquesta sortida de producció s'endarrereixi fins a uns mesos, fins que estigui tot a punt, diguéssim. En concret, principals novetats per destacar cap als òrgans de contractació, la telemàtica, tot i que seran dades mínimes, requerirà una configuració, però la tindreu per defecte. L'espai d'obertura serà únic tant si les ofertes entren per una o altra eina i s'unificarà la gestió dels requeriments de documentació, que ja hem vist abans que la telemàtica té tota una sèrie de validacions que impedeixen fer una tramitació normal de procediment. Per les empreses licitadores, caldrà que el que veuran serà un formulari únic i aquest nou espai de preparació d'oferta en el cas de telemàtica caldrà activar amb identificació i també com en el mateix sobre digital caldrà que descarreguin, signin i envien en el resum. Aquesta nova telemàtica ens permetrà presentar una nova oferta amb el mateix NIF, aixecant així aquesta validació que tenim fins ara. També què farem? Es construiran solucions específiques i definitives que hem identificat que ara, com dèiem, ens dificulten de vegades la tramitació de determinats procediments. En concret, es construirà la solució definitiva per als procediments en fases previstos en la normativa de contractes que ha de permetre una primera fase de presentació de sol·licituds i una segona fase de presentació d'ofertes amb les empreses seleccionades. I també abordarem la solució definitiva al sobre únic amb lots. També millora la gestió de la configuració de les dates d'obertura i, finalment, també ens abordarem la integració amb Enotum per completar la gestió dels requeriments a les empreses que, com ja hem dit abans, ara per ara s'envia... Hem d'enviar, per una banda, el requeriment, que és el correu que gestiona de manera automàtica l'eina,
I d'altra banda, sou vosaltres que heu d'enviar la notificació electrònica. I bé, doncs fins aquí la meva presentació. Donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència. Esperem que hagi estat profitosa. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Soc la Cecília Fers, de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. I com ja us han comentat la Gemma, la meva part de la sessió se centrarà més en els temes de casos pràctics sobre l'ús de l'eina de sobre digital. Em centraré en preguntes i qüestions que sorgeixen amb l'ús de l'eina i us explicarem les funcionalitats tècniques que teniu disponibles per poder-los afrontar i també relacionant tot això amb les resolucions de tribunals en matèria de contractació pública. D'acord? Bé, com ja us ha comentat abans la Gemma, l'eina de sobre digital es troba en funcionament des de finals de l'any 2017 i el seu ús actual és majoritari i general. I aleshores, clar, durant aquests anys de funcionament de l'eina, doncs s'han introduït canvis i millores i noves funcionalitats en l'eina, algunes sorgides de peticions vostres, d'altres qüestions que s'han detectat amb el propi ús o també a causa d'algunes de les resolucions dels tribunals. I us volem fer com un recordatori o un repàs de totes aquestes funcionalitats que teniu a la vostra disposició. També relacionades amb els dubtes i preguntes que ens feu arribar a la Junta Consultiva. També us volia recordar que disposeu de tot el que es comentarà a la meva part de la jornada en els materials d'ajuda de sobre digital. I aquí us hem posat també a la presentació l'enllaç perquè podeu accedir. D'acord? També us volíem recordar, com bé ja ha dit la Gemma a la seva introducció, que disposeu de les guies per a la redacció de plecs que contenen totes les clàusules relacionades amb les eines de licitació electrònica. I en aquest enllaç també podeu accedir i consultar a totes les guies que s'han publicat des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. Doncs, després d'aquesta petita introducció, ja voldria començar amb els que són els dubtes o els casos més freqüents que ens arriben tant al Servei Tècnic com a la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva. I un dels temes més freqüents o de les consultes que tenim amb més volum és qüestions relacionades amb la paraula clau. Com ja sabeu, i us ha explicat abans també la Montse, el xifrat de les ofertes amb l'eina de sobre digital es basa en la definició d'una paraula clau per part de les empreses licitadores. I cal recordar també que les empreses licitadores són les úniques que custodien aquesta paraula clau. És a dir, que en cas de pèrdua o d'oblit d'aquesta paraula no es pot recuperar ni per l'eina, ni pel servei tècnic, ni de cap manera. Aleshores, és molt important que les empreses guardin correctament aquesta paraula clau, perquè aquesta paraula clau es necessitarà també després a l'hora de desxifrar les ofertes en el moment de l'obertura. I com també ha recordat la Montse, també es necessitarà en cas de que es faci un requeriment de documentació a les empreses, o sigui, per presentar alguna esmena o aclariment sobre alguna oferta presentada o per presentar la documentació acreditativa, l'eina de sobre digital demana que introdueixin una de les paraules claus que han definit per aquella licitació. D'acord? Tot aquesta importància de la paraula clau està recollida a les guies per a la redacció de plecs i es fa molt d'èmfasi amb la importància que té que les empreses licitadores la custodien correctament fins al final de tota la licitació. D'acord? I també en aquests anys hem anat afegint i millorant els recordatoris que s'incorporen dins de l'eina per assegurar-nos de que no es perd aquesta paraula clau i sempre es pot recuperar, d'acord? Aleshores,
Volia començar també recordant-vos una mica com veuen les empreses aquesta part de la paraula clau. O sigui, com quan una empresa licitadora comença a fer la preparació d'una oferta a l'eina de sobre digital, com veu aquesta part de la paraula clau dins de l'eina. Aleshores, és això. En el primer moment que l'empresa licitadora accedeix a un dels sobres xifrats per preparar la documentació, el primer que fa l'eina és demanar que configuri una paraula clau. I aquesta paraula clau s'ha d'introduir dues vegades, una primera vegada i una segona vegada, per confirmar que no hi ha errors en el teclejat o caràcters que s'han picat per error o el que sigui. I aleshores es demana la confirmació de la paraula clau. També tenen aquest botó per copiar la paraula clau i descarregar-se un arxiu que guarda la paraula clau. I també aquest ull per poder visualitzar la paraula clau. Tot això en el moment d'accedir a qualsevol dels sobres xifrats. Com sabeu, també l'eina de sobre digital permet doncs, començar la preparació de l'oferta, aturar-la i continuar més tard. En el moment que vulguin tornar a accedir a qualsevol dels sobres xifrats, han de tornar a introduir aquesta paraula clau. Bé, també la paraula clau té una sèrie de requisits tècnics per assegurar un xifrat més segur. I aquests requisits es poden veure si es clica en aquest interrogant d'ajuda. Apareixen totes les característiques que ha de tenir aquesta paraula clau. Que ha de tenir un mínim de 8 caràcters, que ha de contenir un caràcter alfabètic, un de numèric, un caràcter especial i tot això. I també us volem recordar que aquesta paraula clau, mentre s'està preparant l'oferta, abans de presentar-la, si s'oblida o espero, en qualsevol cas, sempre es pot eliminar i definir una de nova, tenint en compte que la paraula clau que s'elimina comporta que s'eliminin tots els documents que s'han xifrat amb aquella paraula clau, o sigui que s'haurien de tornar a adjuntar tota la documentació. Això és pel que fa a la preparació de l'oferta. Ara ens trobem en el moment en què l'empresa licitadora ja ha finalitzat de preparar l'oferta, ja l'ha tancat i ja la vol presentar. En el moment que vol presentar l'oferta, també l'eina primer que fa és demanar la confirmació de la paraula clau. I una vegada han introduït la paraula clau, l'eina de sobre digital no permet continuar amb la presentació de l'oferta fins que no cliquen en aquest botó d'exportar paraules claus. De manera que ens assegurem de que les empreses licitadores tenen una còpia de la paraula clau, perquè amb aquest botó el que es fa és generar un fitxer com el que veieu aquí sota, un fitxer de text, que té les dades de la licitació, les dades de l'empresa i la paraula clau que s'ha fet servir per aquell sobre. D'acord? Aleshores, quan alguna empresa us consulti o us pregunti dient que no recorda la paraula clau, que no la pot presentar perquè l'ha perdut, sempre els hi podeu dir que segur que tenen un fitxer de text guardat en l'ordinador des del qual van fer la presentació de l'oferta i que busquin a la carpeta de baixades o alguna similar perquè trobaran un fitxer de text amb la paraula clau guardada atès que l'eina no els hi permet continuar amb la presentació de l'oferta si no s'han descarregat aquest fitxer. També us volíem recordar que el funcionament de la paraula clau, no? O sigui, si en el moment de començar l'obertura i requerim la paraula clau, les empreses no la recorden o s'equivoquen, tenen un màxim de 10 intents per introduir aquesta paraula clau. Però l'eina, al voltant de l'intent número 5, aproximadament o així, quan veu que ja l'empresa té dificultats per recordar la paraula clau, els hi recorda que tenen un fitxer de text guardat en l'ordinador i que el busquin perquè ja tindran emmagatzemada la paraula clau. També comentar-vos que si una empresa s'equivoca aquestes 10 vegades, però després, posteriorment, troba el fitxer o té una manera d'assegurar-se de que ara sí que recorda correctament la paraula clau, ara ja sí que l'ha recuperat, sempre pot demanar en el servei tècnic, en el SAUTIC o en el servei tècnic de l'AOC,
que li facin un reinici i llavors tornaria el comptador a estar a zero i podria tornar a introduir la paraula clau. Això era la paraula clau des del punt de vista de les empreses licitadores. Com us afecta a vosaltres, com a part de l'òrgan de contractació, no? Com a la qüestió de la paraula clau? Una de les qüestions que genera més dubtes i més consultes és el termini per presentar les paraules claus. Clar, o sigui, el termini ha de ser el màxim possible per permetre que tothom pugui i tingui temps d'enviar la paraula clau. I, per tant, el termini ha de ser de 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes fins a la finalització de l'acte d'obertura del primer sobre xifrat. I cal posar aquest termini dins dels plecs de la licitació i, com us ha recordat també la Gemma, això ja està recollit a la guia de plecs de la Junta Consultiva. D'acord? Per què hem de deixar aquestes 24 hores? Bueno, perquè això és un requisit que ens fa l'eina de sobre digital, que sempre ens obliga a mantenir aquest temps de 24 hores després del termini de presentació d'ofertes per si alguna de les empreses licitadores ha fet la presentació de la seva oferta en dues fases. I llavors hem d'esperar aquestes 24 hores perquè pugui finalitzar la seva presentació. També recordar-vos que s'ha fet una funcionalitat que l'eina demana automàticament les paraules claus també 24 hores després de finalitzar el termini de presentació d'ofertes. Aquesta petició automàtica per part de l'eina es fa a les 8 del matí. I aleshores, per exemple, s'ha de tenir en compte que si el termini de presentació d'ofertes finalitza un dilluns a les 12, no? L'eina demanaria la paraula clau automàticament dimecres a les 8, perquè, clar, a les 24 hores serien dimarts a les 12 i a les 8 encara no podria demanar la paraula clau. Llavors passa el dia següent i es faria dimecres a les 8, aproximadament. En qualsevol cas, us recordem que si teniu necessitat de fer l'obertura abans o per qualsevol qüestió o veieu que les empreses encara no han enviat les paraules claus, sempre podeu demanar les paraules claus de forma manual, clicant el botó de demanar paraula clau i amb aquest botó s'envia un correu a totes les empreses licitadores que encara no han enviat la paraula clau, però no a les que ja l'han enviat. I també recordar-vos que és una bona pràctica comprovar en la columna de paraula clau que heu rebut totes les paraules claus de totes les empreses que han presentat oferta i fer un recordatori si no és el cas i ser una mica insistents per rebre totes les paraules claus de totes les empreses licitadores. Una altra de les qüestions o dubtes que se'ns han plantejat és què passa si l'empresa licitadora no rep el correu que demana les paraules claus. Com sabeu, la traçabilitat dels correus és limitada, en el sentit que nosaltres podem comprovar i donar fe de que el correu s'ha enviat des de l'eina de sobre digital. Però hi ha una part del viatge d'aquest correu que ja no la podem seguir la traça. O sigui, intervenen molts factors i no podem comprovar si realment ha arribat a l'empresa licitadora. I aleshores, clar, només tenim una part de la traçabilitat, que és que el correu s'ha enviat. Però si alguna empresa comenta que no ha rebut aquest correu, sempre tenen la possibilitat d'anar a l'espai de preparació i presentació de l'oferta, que és on han preparat la documentació i on han presentat la seva oferta, i tenen aquest botó que diu anar a enviar paraules clau. I sempre poden enviar les paraules clau des d'aquest espai, encara que no hagin rebut el correu que l'avisa que ja les han d'introduir. D'acord? Aquest botó, si el cliquen abans de les 24 hores, dona un missatge dient que encara no ha començat el termini per enviar les paraules clau i si l'envien quan ja s'ha finalitzat l'obertura de sobres també dona un missatge d'error dient que ja s'han obert els sobres. O sigui, està disponible i ho poden fer servir durant el termini que es poden enviar les paraules clau.
En aquest sentit, us volem també recordar les resolucions del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic sobre tots els dubtes i qüestions de la paraula clau. En aquestes primeres resolucions que us posem aquí al principi, el Tribunal fa èmfasi en l'obligació de les empreses de ser una mica diligents i també estar pendents de l'obertura dels sobres i d'introduir les paraules claus a temps. I sobretot també que si encara que no rebin els correus electrònics, sempre poden accedir a aquest espai que us hem comentat abans per enviar les paraules claus des d'allà. I que tot, o sigui, també heu de tenir que tot això que us estic comentant també ho tenen les empreses a les seves, al seu espai d'ajuda i a les seves preguntes freqüents. O sigui, que ells també saben que poden accedir a aquest espai per enviar les paraules claus. També m'agradaria comentar una mica aquesta resolució del Tribunal de la 18 de l'any 2021 que parla sobre la manca d'introducció de la paraula clau per desxifrar l'oferta que comporta la no valoració d'aquell sobre, d'aquella oferta en concret, però no sempre serà l'exclusió de l'empresa licitadora. I aquesta última resolució del Tribunal Català, la 57-2021, parla també d'una empresa que comenta a casa aquest fitxer amb les dades de la paraula clau i aquest fitxer d'ajuda, i el que comenta del tribunal és que és una mesura de suport i d'ajuda a les empreses licitadores, però que han de tenir la diligència per custodiar ells la paraula clau. Bé, un altre dels temes que us volíem comentar és el cas de les incidències tècniques. Aquest tema m'agradaria separar-lo en dos blocs. O sigui, d'una banda, seria aquest cas primer d'una incidència tècnica generalitzada. És a dir, hi ha algun problema o alguna qüestió tècnica que realment afecta a la presentació d'ofertes amb les eines de licitació electrònica, ja sigui dins de les mateixes eines de sobre digital o de plataforma o amb alguna de les eines que estan integrades i són necessàries per fer la presentació d'ofertes, doncs qualsevol incidència tècnica que afecti a totes les presentacions. En aquest cas, com us ha dit la Montse, s'activa un protocol i el servei tècnic el que fa és avisa mitjançant un correu electrònic a tots els òrgans de contractació que tenen expedients amb una data de finalització de termini de presentació d'ofertes propera o durant la durada d'aquesta incidència, perquè l'òrgan de contractació pugui valorar la conveniència d'ampliar el termini de presentació. Aleshores, en cas d'una incidència generalitzada, sempre rebreu un avís per part del servei tècnic. I també, com us ha dit la Montse, teniu el registre d'incidències dins de la plataforma per consultar si hi va haver una incidència tècnica generalitzada en aquell dia, aquell moment. D'acord? Però amb alguna de les últimes resolucions del Tribunal Català de Contractes, el que ha fet és una recomanació d'afegir en els plecs, i així ho hem fet amb les darreres modificacions que hem fet a la guia de plecs de la Junta Consultiva, que és afegir en els plecs la recomanació de que en cas d'algun problema tècnic que impedeixi la presentació d'ofertes, que les empreses licitadores presentin l'oferta a partir del moment en què això sigui possible, sense esperar cap comunicació de l'òrgan de contractació. I aleshores, doncs, aquesta recomanació que fa el Tribunal també l'hem recollit a les guies. Un altre cas o supòsit que es pot donar és que no tingueu cap avís d'una incidència tècnica generalitzada. No, sembla que tot funciona correctament, però teniu una empresa que es queixa o al·lega que ha tingut problemes tècnics per poder presentar la seva oferta dins de termini. Bé, en aquests casos, la recomanació que us fem és que davant d'aquesta situació, el que vosaltres podeu fer com a primer pas és, des de l'espai d'obertura de sobres, teniu la pestanya de documentació. I des d'aquesta documentació podeu accedir als informes de traça. Amb els informes de traça se us obre aquesta finestra que té un llistat amb les empreses
i podeu obtenir un informe per cada empresa. I aquí ho teniu dividit tant per les empreses presentades com per les empreses que finalment no han presentat. Amb aquest informe obteniu un document PDF que us descriu tots els passos que ha fet l'empresa des del principi de la inscripció fins al final de la presentació. I allà podeu veure si realment quins problemes ha tingut o si el que al·lega es pot comprovar o no. Igualment, si amb aquest informe de traces o per qualsevol qüestió no ho veieu clar o necessiteu algun tipus d'aclariment, sempre podeu contactar amb el servei tècnic per demanar que us ajudin a veure si aquella empresa el que al·lega té raó o no. La recomanació que us fem és que us adreceu vosaltres com a òrgan de contractació al servei tècnic, perquè sempre us donaran més informació que si envieu directament a l'empresa licitadora a que ho consultin ells directament. En relació amb aquests casos d'incidència tècnica, aquesta resolució del Tribunal Català de Contractes, la 353 de l'any 2020, és aquesta que comenta la recomanació de finalitzar la presentació de l'oferta en el moment que això sigui possible sense esperar que l'òrgan de contractació faci una comunicació expressa. I altres resolucions, perdó, sobre el tema de la incidència tècnica. En aquesta altra resolució 91 de l'any 2021 del Tribunal Català també comenten el cas de que una empresa al·lega dificultats tècniques per presentar l'oferta. I el que comenta el tribunal és que, malgrat les eines de licitació electrònica faciliten molt la presentació de les ofertes, hi ha un mínim d'aprenentatge i un mínim de temps que se li ha de dedicar a la presentació de les ofertes i que les empreses, en aquest sentit, també han de ser prou diligents com per esbrinar una mica com funciona l'eina i donar-se temps a poder finalitzar la presentació sense problema. Una altra de les qüestions que genera dubtes i preguntes és la finalització del termini de presentació. En aquest sentit, us volem fer algunes com recomanacions generals. Una de les qüestions que us voldríem recomanar és que fixeu la finalització del termini de presentació d'ofertes dins de l'horari laboral, perquè, com sabeu, en els últims moments de la presentació d'ofertes és quan es generen més dubtes i més preguntes per part de les empreses licitadores i és més senzill atendre-les si hi ha alguna persona disponible dins de l'horari laboral, tant per part vostra com per part del servei tècnic. I aleshores, en aquestes hores d'oficina, és més àgil i més fàcil d'atendre qualsevol dubte o qüestió tècnica que es plantegi. També voldríem fer un incís i recordar-vos que la data i hora de presentació d'oferta és la data que consta en el registre d'entrada del document resum de l'oferta. D'acord? Aquesta és la dada del registre, del CERCAT o del MUPS, i és la dada que consta tant a l'eina d'obertura com en el certificat d'ofertes presentades com en el justificant de presentació de l'oferta de l'empresa. D'acord? Perquè ens arriben consultes i preguntes sobre si la data de la signatura del resum està dins de termini o si ja tenen tota la documentació a l'eina dins de termini, però clar, és que la data de presentació de l'oferta s'ha de considerar que és la que consta en aquest registre d'entrada del document del resum. I bé, com us ha comentat la Gemma anteriorment, el tema de definir dins dels plecs aquest termini amb hores, minuts i segons, perquè si no crea confusions, perquè com us ha comentat, l'eina de sobre digital i la plataforma només permeten introduir hores i minuts. I aleshores, si no s'especifica clarament en els plecs, s'hauria d'entendre que aquest últim minut és sencer. O sigui que des de les 12:00 fins a les 12:01
totes les ofertes presentades en aquests segons s'haurien de considerar admeses dins del termini de presentació d'ofertes. Tot i que l'eina de sobre digital no ho interpreta així i les marcaria en color vermell com si fossin ofertes fora de termini. Però vosaltres, com a mesa o com a òrgan de contractació, el que haureu de tenir en compte és, com deia la Gemma, les resolucions dels tribunals que consideren que aquestes ofertes estan dins de termini. En aquest sentit, tenim aquesta resolució del Tribunal Central que especifica això, que una oferta que es presenta entre el minut 00 i el minut 01 s'ha d'entendre dins del termini, atès que com que no s'especifica quants segons, sinó que només l'expressió 0 minuts s'ha d'entendre presentada dins del termini totes les unitats de temps que estan dins d'aquest minut, fins que no s'esgoti sencer tot aquest minut. Una altra de les qüestions que també plantegen dubtes i preguntes és el cas de la presentació d'una oferta pretenent que substitueixi una oferta presentada anteriorment. Com us ha indicat la Montse anteriorment, l'eina sobre digital sí que permet presentar dues ofertes amb el mateix NIF, cosa que l'oferta telemàtica no permet. El que no permet l'eina sobre digital és suprimir o modificar les ofertes una vegada ja presentades. Aleshores, en cas de voler modificar alguna oferta ja presentada, la solució que es proposa seria presentar una segona oferta per part d'aquella empresa licitadora, indicant que el que es vol és que aquesta oferta presentada posteriorment substitueixi a l'oferta anterior. És molt important que en aquest cas l'empresa licitadora ho ha de comunicar a l'òrgan de contractació i de forma fefaent. És a dir, el més correcte seria que presentessin una petició genèrica amb un registre d'entrada dient que realment volen que una oferta substitueixi a l'altra, perquè aleshores l'òrgan pot prendre la seva decisió amb més seguretat i més tranquil·litat de quina és la voluntat de l'empresa licitadora. En aquests casos, també dins de l'eina, el que us recomanaríem és que aleshores rebutjar la primera oferta, la que s'ha presentat per error o que es vol substituir, rebutjar-la abans de començar l'obertura de sobres, perquè així s'eviten confusions posteriors o accessos indeguts al seu contingut. En aquest sentit, hi ha diverses resolucions del Tribunal de tot l'Estat espanyol sobre aquesta qüestió, perquè la plataforma de l'Estat tampoc permet la substitució o modificació de les ofertes presentades. Per tant, el funcionament de la plataforma és igual a cas de la plataforma catalana i el sobre digital i, per tant, les resolucions van en el mateix sentit. La majoria de tribunals estan d'acord en que sí, que es podria acceptar la substitució d'una oferta per una altra, entenent que la primera es permet retirar i només presentar la segona. Hi ha el cas del Tribunal de Madrid, que aquí a la resolució 185 de l'any 2018 interpreta que es tracta de dues ofertes simultànies i que, per tant, s'haurien d'excloure totes dues ofertes. Però, posteriorment, en aquesta resolució 210 de l'any 2020, sí que interpreta que es pot entendre que la segona oferta substitueix a la primera i, per tant, sí que s'admet com la primera retirada i la segona presentada correctament. El que sí que fan èmfasi tots els tribunals a les seves resolucions i és com un requisit per poder valorar aquesta qüestió és que les empreses han de ser diligents i s'han de presentar totes les ofertes dins de termini i s'ha de comunicar clarament a l'òrgan de contractació la voluntat de que una oferta substitueixi a l'altra. Com hem dit abans, el més recomanable seria una comunicació fefaent
de la voluntat de substituir una oferta per l'altra. Bé, una altra de les qüestions que veiem que genera molts dubtes i no s'acaba d'entendre molt el seu funcionament per part de les empreses licitadores és la possibilitat de la presentació d'ofertes en dues fases. Com sabeu, la disposició addicional 16a de la Llei de Contractes del Sector Públic recull la possibilitat de fer la presentació d'ofertes electròniques en dues fases. Es faria una primera fase d'enviament de les empremtes electròniques i els fitxers, pròpiament dit, s'enviarien en una segona fase que hauria de ser en un termini inferior a 24 hores. Aquesta funcionalitat s'ha recollit dins de l'eina de sobre digital. El funcionament d'aquesta presentació en dues fases dins de l'eina és que en una primera fase les empreses licitadores han de seleccionar tota la documentació que volen que composi o formi part de la seva oferta i han d'enviar el resum signat dins del termini de presentació de l'oferta. I aleshores disposen d'aquestes 24 hores per poder enviar la documentació pròpiament dita, o sigui, enviar els fitxers i documents que composen l'oferta. M'agradaria aclarir que l'únic que poden fer és enviar-los. No hi ha cap manera que els puguin modificar o canviar o actualitzar. L'únic que poden fer és clicar al botó d'enviar. I d'aquesta manera ens assegurem que es respecta el termini de presentació d'ofertes. En el moment que tanquen l'oferta, que l'empresa licitadora vol tancar l'oferta i li queden alguns documents que no que els ha seleccionat però no els ha enviat, li apareix aquest missatge que l'avisa que queden documents que encara no ha enviat i que disposarà d'un termini de 24 hores per fer l'enviament que prèviament ja ha seleccionat i demana la confirmació. Missatges similars sobre l'ús d'aquesta presentació d'ofertes en dues fases apareixen tant a la documentació de l'empresa, el resum i el justificant d'oferta presentada, que especifica aquesta presentació en dues fases i la necessitat de fer el segon enviament amb els fitxers que composen l'oferta, i també a l'espai de preparació i presentació de l'oferta apareix un missatge que en aquest cas especifica clarament quin és el termini d'aquestes 24 hores per enviar la documentació. I com es veu des del punt de vista de l'òrgan de contractació si alguna empresa ha fet ús d'aquesta funcionalitat d'enviament en dues fases? Doncs a l'espai d'obertura, amb les ofertes presentades al costat del nom de l'empresa, veieu aquesta presentació en dues fases, que és la que us indica que aquella empresa ha fet ús de la presentació en dues fases. Què passa? En molts casos, les empreses no entenen o obliden realitzar aquest segon enviament de la documentació pròpiament dita, o sigui, no fan el segon enviament amb els documents. En aquest sentit, hi ha diverses resolucions del Tribunal Central que diuen que aquesta presentació de la documentació en el termini de 24 hores és imprescindible i que no és esmenable en cap cas i que l'han d'enviar sí o sí dins del termini o no es pot considerar o aquella oferta s'ha d'entendre retirada. També és interessant aquesta resolució 764 de l'any 2020 en què el Tribunal Central especifica que no es tracta d'un dret subjectiu de les empreses licitadores, sinó que és una eina que ha de facilitar la presentació d'ofertes electròniques en cas de problemes o de dificultats, però que en cap cas és com un dret o una garantia del licitador. I que el que ha de prevaldre
prevaldre és la presentació dins del termini i respectar el termini de presentació. També us volíem recordar sobre aquest tema el que diu la llei, el literal de la disposició addicional setzena, que considera que si no es fa aquest segon enviament de la documentació, l'oferta s'ha de considerar retirada. I així ho diu clarament la llei. Si no s'efectua aquesta segona remissió en el termini indicat, s'ha de considerar retirada l'oferta. Bé, una altra de les qüestions que voldríem comentar amb vosaltres és el tema de la validació de signatura. Un dels canvis, modificacions que hem fet a l'eina és la possibilitat de permetre la presentació d'ofertes sense signar o amb una signatura que no s'ha pogut validar correctament. En el moment d'enviar el resum, l'eina avisa a les empreses licitadores que el resum està sense signar i reitera aquest avís dues vegades per assegurar-se de que realment les empreses volen presentar aquesta oferta sense signar. I en el cas d'una signatura que no s'ha validat correctament, l'eina dona dues opcions. De, si volen tornar a intentar-ho, passats uns minuts, perquè pot tractar-se d'algun problema tècnic amb l'eina de validació de signatures o algun microtall de servei, o si volen continuar amb la presentació d'una oferta amb una signatura que no s'ha pogut validar. Si les empreses cliquen en aquest apartat de més informació, els explica que poden presentar-ho sense signatura i que posteriorment se li demanarà l'esmena de la signatura. Una vegada ja han presentat l'oferta, apareixen diversos missatges a l'eina per indicar que aquell resum s'ha presentat sense amb una signatura que no s'ha pogut validar o sense signar. Tant a l'espai de preparació i presentació de l'oferta els apareixen aquests missatges en vermell, com també en el justificant de presentació de l'oferta també apareix un missatge indicant que l'oferta, que el resum no té cap signatura o que la signatura no s'ha pogut validar. Com es veu això des de l'espai d'obertura? No? Com ho veieu vosaltres en el moment que voleu accedir a aquestes ofertes i obrir aquestes ofertes? Com veieu aquí a la columna de dades del signant apareix un avís que diu el resum de l'oferta conté alguna signatura que no s'ha pogut validar o el resum de l'oferta no conté cap signatura electrònica. I si passeu el ratolí per sobre d'aquest icona amb interrogant, us especifica aquesta oferta no està signada o conté una signatura que no s'ha pogut validar i mitjançant el requeriment del tipus esmena de signatura podeu referir a l'empresa la presentació de l'oferta signada amb un certificat PAC. Aleshores, el que hauríeu de fer en aquest moment és obrir un requeriment de documentació de tipus esmena de signatura i enviar-li a l'empresa licitadora. Com veuria l'empresa licitadora aquest requeriment del tipus esmena de signatura? Aleshores, en el moment que l'empresa rep aquest avís de que té aquest requeriment d'esmena de signatura, accedeix a l'espai de preparació i presentació de l'oferta i en aquest espai, com veieu, té un botó amb l'opció descarregar resum original, que el que li permet és tornar a generar el resum de l'oferta sense signar, per poder descarregar-lo, signar-lo correctament i respondre a aquest requeriment d'esmena de signatura. I aleshores, quan us arriba a vosaltres aquesta segon resum, no? Aquest segon resum amb una signatura que ja, se suposa que ja està esmenada i que ja és correcta. Com podeu vosaltres validar que realment aquesta signatura és correcta i es pot donar per validada? Doncs, en el moment que rebeu aquesta esmena de signatura, a l'espai d'obertures, a la pestanya d'eines,
Disposeu d'aquest apartat comprovació de signatures. Quan cliqueu aquest apartat comprovació de signatures us permet adjuntar un PDF. Aquí adjunteu aquest segon resum signat i cliqueu comprovar signatura. Aleshores, l'eina us apareix un missatge dividit en dues parts. En aquesta primera part el que fa és comprovar que aquell resum de l'oferta correspon realment a aquella empresa licitadora, que és l'últim resum que s'ha generat i que és un resum vàlid i que correspon també a aquella licitació. I en la segona part del missatge apareixen les dades del signant, que diu el nom i també si el tipus de certificat és vàlid o no és vàlid. En aquest sentit, recordar-vos les resolucions del Tribunal Central, la 474 de l'any 2020, que especifica clarament que les signatures electròniques són esmenables i que es tracta d'un defecte de forma que es pot esmenar igual que es feia amb les manuscrites i que, per tant, es poden esmenar les signatures electròniques. Un cas específic en el tema de la validació de signatures que voldríem comentar amb vosaltres és el cas de les empreses no comunitàries. Heu de tenir en compte que en el cas de les empreses no comunitàries no es poden validar les signatures electròniques. I en aquest cas no hi ha una manera de que l'eina pugui validar aquesta signatura. En el document de preguntes freqüents dels materials d'ajuda sobre digital teniu anexat un informe del Consorci AOC que explica els criteris que s'han de tenir en compte a l'hora de validar les signatures electròniques. Però, en qualsevol cas, si amb aquests criteris no us resulten suficients o teniu dubtes sobre com validar aquestes signatures extracomunitàries, el que podeu fer és demanar una esmena i demanar que us presentin el resum de l'oferta amb una signatura manuscrita. Altres temes d'interès que us volíem comentar també durant la jornada d'avui és el cas d'algunes ofertes que es presenten amb un xifrat fora de l'eina de sobre digital. Tant en els materials d'ajuda com a les guies de plecs, la recomanació que fem a les empreses licitadores és de no xifrar els fitxers o arxius fora de l'eina de sobre digital. Però així tot, en algun cas, o que també es dona que alguna empresa doncs, presenta una oferta que està xifrada fora de l'eina. En aquests casos, què passa? En el moment d'obrir el sobre, per molt que s'hagi aplicat la paraula clau, aquella documentació encara està xifrada i no és accessible i no és visible. I s'ha d'accedir al programa que l'ha xifrat i demanar a l'empresa que torni a introduir una altra clau per desxifrar aquest segon xifrat fora de l'eina. En aquests casos, la mesa ha de decidir què fa amb aquests casos. La recomanació és, si no es tracta d'eines molt complicades o molt difícils o que requereixen una instal·lació en els vostres equips informàtics o que sigui, doncs es poden admetre si es pot accedir a la informació de forma fàcil i legible. És el que es comenta en aquesta resolució del Tribunal Català de 315 de l'any 2019, que si s'ha pogut accedir al contingut del sobre xifrat sense més problemes i l'oferta no és il·legible, doncs, per tant, es pot valorar tranquil·lament. També us volíem comentar una incidència que hem detectat recentment, que és quan es fa la descàrrega dels arxius comprimits en zip, o sigui, quan una vegada ja heu fet l'obertura de tots els sobres i voleu arxivar les ofertes per guardar-les en els vostres tramitadors, quan feu aquesta descàrrega amb arxius comprimits, amb l'eina de WinZip hi ha una incidència que quan hi ha documents amb un nom massa llarg, l'eina no els mostra, no es poden visualitzar aquests documents. Sí que es poden veure i accedir a altres eines per descomprimir arxius del tipus 7-Zip o similar, però amb l'eina de WinZip
no es poden veure aquests arxius. En aquest sentit, comentar-vos que en properes versions de Sobre Digital el que es farà és limitar a 254 caràcters el nom d'aquests documents perquè no siguin tan llargs i evitar aquests problemes amb l'eina de Wimpy. I si us trobeu amb algun cas que no pugueu visualitzar amb el WinTip, el que us comentàvem abans, amb una eina similar, com els Evansip o una altra, sí que ho podreu visualitzar i descomprimir aquesta documentació. Us voldríem fer també un petit repàs o recordatori de les eines que teniu disponibles a l'espai d'obertura. Ja us hem fet esment de l'informe de traces, però també us podríem recordar que aquí a l'apartat de documentació teniu també l'opció de descarregar els resums i justificants. Una vegada ja és oberta el primer sobre. O sigui, després de l'obertura del primer sobre, podeu descarregar i veure els resums i justificants de les empreses licitadores. I una altra de les eines que us voldríem recordar és aquest apartat a la pestanya d'eines. Hem comentat la part de la comprovació de signatures, però també teniu disponible l'eina de xifratge per a cas de que alguna oferta xifrada no es desxifri correctament. Això és una incidència que vam tenir algunes vegades al principi de l'eina sobre digital, però ara ja fa molt de temps que no passa, però per si de cas és interessant que sapigueu que aquesta eina de desxifratge la teniu aquí disponible. I l'altra eina que també teniu disponible és aquesta que es diu empremta electrònica, que el que permet aquesta eina és obtenir l'empremta electrònica o hash de qualsevol document que annexeu. Això està pensat sobretot per a aquells casos en què alguna empresa licitadora us presenta una còpia de seguretat amb un format físic electrònic, és a dir, amb un USB, i vosaltres heu de comprovar que les empremtes electròniques de la còpia de seguretat de l'USB coincideixen amb les que estan a dins de l'eina de sobre digital. Doncs per obtenir aquesta empremta electrònica de la documentació continguda dins de l'USB, teniu aquesta eina facilitadora que si poseu aquí, cliqueu i passeu el document, obtindreu el número que és superllarg, que és el hash o l'empremta electrònica del document. I per finalitzar, us volíem també fer un recordatori de les eines i serveis de suport que teniu a la vostra disposició. O sigui que per qualsevol dubte o problema tècnic us podeu adreçar al servei de SAUTIC o al servei de suport del Consorci AUC. També, com us hem dit abans, que quan hi hagin dubtes o qüestions plantejades que realment generin certa controvèrsia, feu vosaltres la petició al servei tècnic perquè serà més aclaridora que no si s'adreça directament l'empresa licitadora. I també fer-vos un recordatori d'una petició que fa el Tribunal Català de Contractes que es recull a la resolució 57 de l'any 2021 en que en assumptes subjecte, que quan es presenti un recurs que es basi en qüestions basades en la controvèrsia vinculada a qüestions tècniques o sobre el funcionament de les eines de licitació electrònica, doncs que l'òrgan de contractació sol·liciti un informe als tècnics per poder aclarir aquesta qüestió. Doncs bé, per part meva això és tot. Moltes gràcies i si us sembla bé anirem llegint les preguntes i donant resposta a les preguntes. Deixo-vos a compartir. Molt bé, moltes gràcies, Cecília. Doncs com us comentava, ara iniciarem la resposta de les consultes que ens heu fet arribar a través del Q&A. Intentarem respondre-les totes, no sé com anem de termini. Si en queda alguna per respondre, ho farem per correu electrònic.
Una prèvia a comentar-vos que hi ha moltes peticions sobre i consultes sobre la documentació de la sessió. Aquesta documentació us la farà arribar a l'escola. Crec que habilitarà també un espai on també es penjarà el vídeo d'aquesta sessió. I comentar-vos també que en el portal de contractació pública que ja hem anat veient al llarg del matí, també incorporarem la documentació de la sessió d'avui. Aleshores, iniciem aquesta ronda de les preguntes i respostes. Tenim una primera pregunta que fa referència al Reli i ens demanen sobre en quin moment s'ha de fer la comprovació de la inscripció del Reli en el cas dels oberts simplificats, quan és obligatori. Si s'ha de fer en el moment de l'obertura per tots els licitadors o només quan sigui proposada com a adjudicatària. Gemma, si pots contestar. Sí, gràcies. Sí, sí. Bueno, a veure, clar, l'accés a la comprovació, diguem, de la informació continguda en el Reli, efectivament, només es fa respecte a la proposada com a adjudicatària, però en el cas dels procediments oberts simplificats, com que és un requisit obligatori, no dels abreujats, però sí dels simplificats, està inscrit, doncs efectivament s'ha de fer la... no tant la comprovació, sinó que s'ha d'exigir que efectivament declarin el compliment d'aquest requisit en el moment de finalització del termini de presentació d'ofertes. Per tant, han d'estar inscrites al Reli en aquest moment, no que ho hagin sol·licitat, sinó que ja estiguin inscrits. I la regla general en contractació pública és la declaració responsable. Per tant, si les empreses declaren estar inscrites en el moment de finalització del termini, doncs això seria suficient per acreditar que efectivament és així. I en casos de, com sabeu, la regla general, doncs en casos de dubtes respecte a la fiabilitat d'aquesta declaració o si algun òrgan de contractació d'ofici vol comprovar-ho, el moment sí que seria el moment de l'inici de la licitació, perquè és sent un requisit per a la participació, si ja no es complís en aquest moment, ja no es tindria en compte les ofertes a les empreses que no estiguessin inscrites a efectes de valoració ni de més. Per tant, ja se les hauria d'excloure de la valoració de les ofertes en aquest moment inicial. Val? Per tant, la comprovació o realment el compliment d'aquest requisit s'ha de fer per totes les empreses licitadores, no només per la proposada com a adjudicatària. El moment que determina el compliment és el de finalització del termini i l'estar inscrit, i totes aquelles que no compleixen amb aquest requisit ja no se les ha de tenir en compte a la valoració, ni s'han d'obrir de fet les seves ofertes ni s'hauria de tenir en compte a cap efecte. Molt bé. Gràcies, Gemma. Tenim una segona pregunta que fa referència sobre digital, sobre si es pot ampliar el termini de la introducció de les credencials per part de l'òrgan de contractació, que té un màxim de 24 hores abans. Cecília? Sí. Jo crec que aquest termini no es pot ampliar. El que sí que es pot fer és que si no marqueu una hora concreta d'inici de l'obertura i marqueu 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes, podeu aplicar credencials en el moment que us convingui i teniu aquest marge de 24 hores perquè el segon custodi apliqui credencials. Molt bé, merci. Tenim una pregunta que fa referència al tema de les hores, minuts i segons el termini de presentació d'ofertes que hem parlat aquest matí. Uh-huh. Ens pregunten que la plataforma no només deixa posar hora i minut i, d'altra banda, si és obligatori informar el termini de presentació d'ofertes i les dates de les meses en els plecs. Ja que aquesta persona que fa la pregunta considera que és millor posar-ho només a la plataforma per si hi ha canvis i no generar confusió als licitadors. Gemma, si vols... Sí. A veure, aquí hi ha diversos temes respecte del termini i el tema dels minuts i segons. Aclarir que realment seria vàlid, és vàlid i és perfectament possible, tant de definir el termini
incloent els segons o detallant, millor dit, els segons, com no fent-ho, com no fer-ho. El que és important és que quedi clara quin és el termini de finalització i que tinguem clar que si nosaltres el que volem és excloure una empresa o volem fixar el termini en les 14.00.00, no podem limitar-nos a posar en el plec o en la plataforma o allà on establim el termini 14.00, perquè si ho fem així, totes les que estiguin fins a les 14.00.59 segons, les haurem de considerar incloses. O sigui, per tant, important que quedi clar que no és que necessàriament estem dient que han de constar els segons, sinó que si no hi consten, tingueu en compte primer que sembla que no és tan clar per les empreses licitadores i es genera aquest dubte de si les que estan en els segons s'incorporen o no, o sigui, posar-ho clarament al plec. I nosaltres el que proposàvem és, creiem que el que queda més clar per a les empreses és incorporar els segons. I en aquest sentit, per exemple, la plataforma 2 que estem treballant, que també n'ha fet referència a la Montse, incorporarem els segons. Efectivament, ara, com dieu, no hi són i no hi ha l'opció de posar els segons, però bueno, sembla que queda més clar. Si el que es vol és acceptar fins a les 14.00.00 sense posar els segons, o per exemple vosaltres que dieu que no poseu el termini en el plec, aleshores caldria fixar el termini en les 13.59, de manera que serien admeses fins a les 13.59.59 i ja les 14.00 quedarien fora. O sigui, que el que és important aquí és tenir en compte, primera, que quedi clar per les empreses i segona, que tingueu clar també vosaltres com a òrgan de contractació el que esteu posant en el plec i les conseqüències que té i el que heu d'admetre i el que no. Aquí succeeix també el tema que efectivament a la plataforma i a l'eina de sobre, com que no, ara mateix no disposem dels segons, si només posem 14.00, efectivament l'eina talla i la posa diguem, en vermell o la considera com extemporània. En tot cas, tenir en compte que si és així, el que ha de manar és el que posa el plec o el que posa l'anunci. L'eina no ens mana, l'eina assenyala doncs, això amb determinada informació o ho posa en un determinat color més per ser una ajuda, una alerta a les empreses que no pas perquè sigui vinculant el que posi. És a dir, si nosaltres hem posat en el plec 14.00.00, efectivament ens quadrarà amb l'eina i les 14.00.00 tot el que passi d'aquests segons, l'eina ens ho posarà en vermell. En canvi, si posem en el plec només 14.00, hem d'acceptar les que arribin a les 14.00.59, però l'eina ens posarà en vermell totes les que passin de 14.00. Sí. És una mica, no sé si se m'està entenent perquè aquí hem tants segons, però la qüestió és aquesta. O sigui, primer, tenir clar com ho posem el més fàcil possible per les empreses, el més clar possible. Segona, què hem d'acceptar i què no nosaltres en funció de com ho posem. I tercera, quin impacte té això en relació amb l'eina, perquè quadra o desquadra més d'una manera o d'una altra. Per això nosaltres, després d'avaluar totes les opcions i tenint en compte doncs, aquests pronunciaments i tal, proposem el que comentàvem avui, posar 14.00.00 perquè és claríssim per les empreses i perquè quadra amb el funcionament de l'eina, val? Perquè tot el que sigui 14.00.01 en endavant sortirà al mercat en vermell. Per tant, pensem que és la manera que queda més net i que quadra més. I després, l'altre tema, respecte del... Bueno, respecte a només posar els terminis a l'anunci, al perfil de l'anunci, no posar-ho en el plec, pel que fa a les meses, perfecte, i de fet, efectivament, ja és així, i de fet, tenint en compte que
els actes han deixat de ser públics i tal, doncs també és cert que tenen menys rellevància les dates i hores d'obertura, tot i que també són importants que les empreses ho sàpiguen, perquè després si se'ls bueno, han d'estar al cas de que s'ha obert un sobre i se'ls pot requerir determinada informació, una esmena o el que sigui. Però efectivament bé posar-ho en plataforma. Sí que ha d'estar fixat d'entrada i també per garantir que es que compleixes els terminis, diguem, des de que obres el sobre A fins que obres el següent, el termini de dies que preveu el reglament de desenvolupament parcial, el decret 807-2009, i algun altre requeriment. Però, efectivament, no sembla que la llei obligui expressament en l'article relatiu al plec de clàusules, sí que fa referència a les condicions i tal, no esmenta expressament el termini, tot i que nosaltres en les guies l'incorporem i recomanem que hi sigui. I en línia del que deia abans, el termini de presentació d'ofertes sí que sembla adequat incorporar-lo i, a més, incorporar-lo, com dèiem, amb els segons perquè quedi més clar. Si no es fa, es deixa només les 14.00 de plataforma i hi ha els convenients que comentava. Per tant, obertura de sobres i reunions de meses, per tant, sí que pot ser una bona pràctica només incorporar-ho a la plataforma quan es conegui i el termini de presentació d'ofertes creiem que és més que és més adequat incloure-ho en el plec i amb aquesta precisió dels segons també. Molt bé. Tenim una altra pregunta que fa referència a si l'eina de presentació telemàtica d'ofertes no compta amb la funcionalitat de fer un enviament en dues fases, que ha esmentat la Cecília de les 24 hores, que sí que té el sobre digital. Doncs contesto jo mateixa. Ara mateix no tenim aquesta funcionalitat a l'eina de presentació telemàtica. Recordeu que aquesta eina està construïda a l'any 2009 i que, evidentment, tota l'evolució de la normativa i els requeriments tenim en compte ara en la nova transformació d'aquestes eines i que en aquesta futura eina telemàtica sí que hi haurà aquesta opció de les 24 hores i s'està valorant també la possibilitat d'aixecar aquesta validació quan cap empresa de les que han presentat oferta hagi fet ús d'aquest recurs de les 24 hores. Doncs tenim una altra pregunta sobre l'eina de sobre digital i els certificats, tot i que la Cecília crec que ho ha explicat ja bastant en la seva exposició. Ens pregunten si les eines de licitació electrònica permeten signar ofertes amb qualsevol certificat o només els certificats digitals reconeguts a l'efecte. Cecília. A veure, el cas, com he dit, es poden sempre presentar les ofertes sense signar o amb una signatura i després esmenar-la, però sí que s'ha de fer l'esmena i signar amb un certificat vàlid. En aquest cas serien les signatures electròniques avançades basades en un certificat qualificat o reconegut pel Consorci AOC. Que, com he comentat també a la presentació, només és a efectes de països de la Unió Europea, perquè les restes de països no poden ser reconeguts pel Consorci AOC. Per tant, estem en aquest cas. Molt bé. Tenim una altra pregunta sobre la possibilitat que en l'oferta telemàtica es permetés l'obertura abans de la finalització del termini per presentar ofertes quan es fan servir per contractes basats i ja sabem que han presentat oferta a totes les empreses convidades. Doncs teniu el recurs de fer l'esmena a la licitació i canviar el termini de presentació d'ofertes. Llavors ja podreu obrir i descarregar la documentació encara que el termini inicial no hagi finalitzat. Tenim una pregunta també per sobre digital. Ens pregunten si per accedir als documents de les ofertes és suficient en tenir usuari de la plataforma i si tots els usuaris de la plataforma poden descarregar els documents un cop els sobres han estat oberts. Sí, a veure, el tema és que per
Per accedir per primer cop als sobres, el que considerem obrir els sobres és quan es necessita la figura del custodi i que les dues persones custodi es connectin de forma simultània. D'acord? Però una vegada els sobres ja estan oberts, sí que és veritat que aquesta documentació està accessible. Està accessible per a les persones que tenen l'autorització per visualitzar ofertes, perquè no deixa de ser documentació d'ofertes. I això és el que ha comentat la Montse per al cas de l'oferta telemàtica. L'administrador d'òrgan ha de donar permisos per a aquell usuari perquè pugui visualitzar les ofertes i aleshores es podrà descarregar la documentació. Molt bé. Tenim una pregunta que s'ha recurrent en alguns casos, que és sobre el tema que hem comentat de l'enviament de la petició d'una sol·licitud d'esmena o de requeriment de documentació i que ha d'anar acompanyat amb la notificació electrònica. La pregunta en concret que ens plantegen és si està previst que després de l'enviament d'una sol·licitud d'esmena o requeriment es generi algun tipus de document que acrediti que aquest enviament sense necessitat d'enviar la notificació per Enotum. Aquest doble enviament, ens comenten, implica doble feina i confusió en algunes empreses. Doncs, com us he comentat, clar, el que genera l'eina és un correu electrònic. No teniu cap fefaença de que l'empresa rep aquest requeriment. Per això hem comentat que en la propera transformació tecnològica del sobre digital i de l'eina telemàtica s'incorporarà la integració amb Enotum per facilitar aquesta tasca que ara veieu doble i feixuga i sense perdre aquesta fefaença de que l'empresa rep el vostre requeriment. Sí, jo aquí, Montse, sí que insistia en això. Ara mateix, com que l'eina de sobre digital no està integrada amb Enotum, com sí que ho estarà en un futur i realment és un requeriment que tenim identificat i efectivament som conscients de l'estalvi de temps que us comportarà aquesta integració i de la millora que us comportarà. Aclarir que no és tant el que es planteja en la pregunta de que s'hagi d'alguna manera atribuir fefaença al correu electrònic enviar l'eina, sinó que és el contrari. O sigui, el que té la fefaença és la notificació electrònica i el correu únicament és l'enviament de l'enllaç on poder accedir per fer allò que la notificació electrònica et diu que has de fer. O sigui, no és un correu, no és una notificació. La notificació et diu, et demanen una esmena tal i qual i el correu és la manera de donar diguem, l'enllaç per accedir a fer aquesta notificació. Per tant, aquest correu electrònic, com que no constitueix en si mateix cap notificació, no se li dona... no hi ha, no, efectivament, no té... ni tindrà aquesta acreditació més enllà d'un correu electrònic que sí que pot deixar constància de la recepció i a més, però no té, mai substitueix ara a la notificació a Enotum. No és que fem dues notificacions, una amb l'eina i una amb Enotum, la notificació només es fa amb Enotum i l'eina el que fa és enviar aquest correu només amb l'accés per poder fer, donar, diguem, resposta al requeriment, no? Molt bé, gràcies. Tenim una altra pregunta sobre l'opció que hem comentat d'anul·lar l'anunci per error. Ens pregunta si ens deixarà informar el mateix número d'expedient quan configurin el nou anunci. És correcte. No, és una validació que té la plataforma i el recurs que us recomanem és que afegiu un punt en el mateix, o sigui, informar el mateix codi d'expedient i afegir un punt perquè es puguin relacionar fàcilment. Tenim una altra pregunta sobre si en el cas d'interposició de recurs especial i suspensió del procediment, quan aquest es troba en fase de presentació de proposicions, si la plataforma dona l'opció de suspendre el termini o cal ampliar el mateix de manera estimativa fins que es resolgui. Bé, en aquests moments aquesta possibilitat de suspendre no la tenim. És el mateix que ens va passar durant l'estat d'alarma, si recordeu. I el que cal fer és anar ampliant aquest termini a mesura que aneu confirmant les dates.
de moment és el que tenim. De cara a la nova plataforma i al nou sobre digital, ja ens plantejarem aquesta suspensió durant la presentació. Molt bé. Tenim, Cecília, una altra pregunta de sobre que fa referència a que la guia d'ús de la configuració dels sobres digitals indica que es pot fer una esmena a l'anunci i modificar la configuració o modificar el termini de presentació i que no cal anul·lar la publicació. Perquè hi ha aquesta nova publicació que hem esmentat. Sí, a veure, el que comenta és correcte. Aquesta possibilitat de modificar és en el cas que ens haguem equivocat en la documentació que composa el sobre o les plantilles que requerim o el que sigui. El que comentava la Montse, de que s'ha d'anul·lar la publicació i tornar a fer un nou espai, és en el cas que vulguem afegir o nous sobres o nous lots. O sigui, la possibilitat d'esmena dins de la configuració de sobres, un cop ja publicat, és limitada. Podem modificar el contingut dels sobres, però no podem afegir ni eliminar sobres ni lots. I aquest és el cas en què requeriríem un nou espai de licitació. Molt bé, crec que ha quedat molt clar, Cecília. Gràcies. Tenim una altra pregunta sobre què és la declaració responsable presentada per empreses per diferents lots? Jo crec que aquí hem al·ludit a la declaració responsable. Jo crec que potser tu, Montse, quan feies referència al procediment simplificat, no? És l'únic procediment en el que la declaració, diguem, de compliment de requisits previs que fan les empreses no és obligatori, com sabeu, fer-la amb el DEUC, sinó que pot tenir un altre format diferent. Aleshores, quan fèiem referència al tema de que la declaració anés amb un sobre, diguem, separat perquè es conjunt els diferents lots, dèiem, doncs aquesta és la declaració responsable que equival al DEUC en els simplificats, posem-la en un sobre a part perquè si es interposa un recurs contra un determinat lot, la resta de lots puguin seguir, no? Per tant, declaració responsable és el DEUC en el simplificat. Jo crec que és això el que s'està preguntant, però tampoc ho tinc clar. Jo també en tot cas, així. En tot cas, si no, que ens facin arribar la pregunta més concreta a la vostra de la Junta i així ho podrem respondre. Vinculat amb els temes aquests del procediment simplificat, me'n salto una que ara tornaré, però com que ens fan la pregunta de sobre, si no és possible, el procediment simplificat amb dos sobres. Perdoneu, no és possible el procediment simplificat amb judicis de valor amb dos sobres amb el sobre digital. És el que ha comentat abans la Gemma. Sí que és possible. El tema és que com una solució temporal que us proposem és separar la documentació del sobre A, que com sabeu és comú per tots els lots, separar-la, no? I presentar-la per separat. I en el cas de que es demanin dos sobres, fer tres sobres. Un amb la documentació del sobre A, després la proposta tècnica i separat l'econòmica. Per què? Perquè això ens permet, en el cas de que es presenti un recurs que ens aturi un dels lots, poder continuar amb l'obertura de la resta de lots. D'acord? Perquè si introduïm documentació, diguéssim, tècnica o de judici de valor dins del sobre A, en el moment que obrim el sobre A ja veuríem totes les ofertes de tots els sobres, perquè és comú per... Ai, perdó, de tots els lots, perquè és comú per a tots els lots. Per això us proposàvem aquesta solució de contingència de dir, bueno, fem l'obertura encadenada, és a dir, obrim alhora el sobre A i el segon sobre, però separem-ho tècnicament per al cas de que es presenti algun recurs que ens aturi un dels lots. És una proposta com solució temporal. Sí, exacte. O sigui, el que passa amb aquests procediments és que sabeu que la llei permet que vagi tot junt a la declaració responsable, en aquest cas, en part de l'oferta. I el que passa és que si ho fem d'aquesta manera, doncs clar, si tens un recurs contra plec per un lot, t'atura la resta perquè no pots obrir aquell sobre. Aleshores, diguem, encara que la llei permeti fer-ho tot amb un únic sobre, configurem la licitació nosaltres amb dos, de manera que si la licitació no té cap recurs, obres una darrere de l'altra, per tant, és com si ho tinguessis tot junt,
Però si s'ha d'aturar algun lot, doncs no et faci aturar tota la resta. El sobre A és comú i l'obres i després el que queda aturat i la resta poden seguir. Molt bé. Tenim una pregunta sobre si s'ha d'especificar per llei les dates d'obertura dels sobres en el cas d'harmonitzats. És el mateix que ja hem respost abans, eh? Sí, el de les meses, i la llei no distingeix en funció de si són harmonitzats o no. Tenim una altra pregunta que ens diuen si quan la presentació telemàtica estigui integrada en la nova eina no parlarem ja d'ofertes i de descàrrega d'ofertes, sinó de sobres sense xifrar en contraposició del sobre xifrat i del sobre digital. Doncs comentar-vos que continuarem tenint l'oferta telemàtica, o sigui, aquesta distinció conceptual de dues eines continuarà existint. L'única cosa, com he comentat abans, que tècnicament, per poder-ho ajustar dins de l'eina de sobre digital, tècnicament podríem parlar d'un sobre sense xifrat. D'acord? Sí, però per distingir-ho millor no parlarem de sobre, sinó que parlarem de... No? Sí, A nivell d'eina nosaltres continuem parlant d'oferta telemàtica i de sobre digital. Sí. El que passa és que efectivament, tècnicament, no, s'assembla, seria l'equivalent. No? Més que res, continuem parlant de telemàtica perquè ens és més fàcil també distingir les dues eines a l'hora de donar indicacions o fer els materials d'ajuda i de més, no? Molt bé. Tenim una altra pregunta sobre els menors. Ens comenten que en el cas de Catalunya no està regulada la tramitació de contractes menors en publicitat i com s'han de tramitar aquests contractes. Tramitar, suposo que com que la sessió d'avui parlem de plataforma i sobre i de més, no fa referència al tramitador que tingui l'entitat en concret, sinó que fa referència a com s'han de fer a plataforma, doncs fent un anunci ordinari i fent servir idealment l'oferta telemàtica, com deia la Montse, una de les opcions per a utilització d'oferta telemàtica és justament per fer algun contracte menor. Tot i que podria ser telemàtica o amb accés exclusiu si no es volgués fer un menor en publicitat, i si es vol fer un menor en publicitat, doncs fer un anunci i tramitar-lo amb oferta telemàtica. No sé, Cecília, si creus que cal afegir alguna indicació addicional pel fet de ser un menor. No. El que ha dit la Montse, no duplicar, això sí, la publicitat sí. Després. O sigui, com que aquest expedient ja tindrà la seva vida i la seva publicació a la plataforma, després no incorporem aquell menor que ja hem tramitat i ja hem publicat individualment, no l'incorporem a la publicació agregada perquè, com deia abans la Montse, si no, quan facin la cerca, bueno, es duplica la dada, surt sí. Com si fossin, sortiria com si fossin dos contractes. No? Tenim una altra pregunta sobre el procediment obert simplificat, que ens traslladen que no entenen la possibilitat de la presentació d'oferta telemàtica en aquest tipus de procediment, ja que sempre han entès que la forma de presentació és sobre digital amb un sobre, si únicament hi ha criteris objectius. La respons tu mateixa, no? Si aquesta o... Sí, doncs, com hem comentat a la sessió, parlàvem de la possibilitat de fer ús de la presentació telemàtica en determinats oberts simplificats, en el cas que els criteris es puguin valorar de manera automàtica. Això no obsta que pugueu fer servir el sobre digital, és una possibilitat per la, com hem comentat, la simplicitat de l'eina, però si perquè així vosaltres reguleu en el plec o perquè considereu que us és més adient pel tipus de tramitació que heu de fer, teniu la possibilitat de fer-ho sobre digital amb aquestes qüestions que han comentat la Gemma i la Cecília, respecte de sobre únic, amb els lots, aquest tema que hem comentat, que ho tingueu en compte.
D'acord? Sí. En definitiva, o sigui, si així com en un, procediment simplificat, si estableixes algun criteri subjectiu ja necessàriament vas abocat al sobre digital, en el cas en què només hi hagi una tipologia de criteris i, per tant, tota l'oferta pugui anar junta, ja no és necessari en el sobre digital. Per tant, com que l'eina d'oferta temàtica és més senzilla i ara per ara també s'adapta més si preveieu lots, la nostra recomanació en principi seria fer servir la telemàtica, però efectivament podríeu fer també servir el sobre digital amb un únic sobre, que aquesta opció també hi és. Amb les qüestions que hem comentat a la sessió d'avui, això sí. Molt bé. Cecília, també tenim una altra pregunta sobre l'eina de sobre digital. Ens pregunten com està previst, com es pot definir un expedient amb lots, amb sobres diferents. Concretament, la pregunta és un lot amb dos sobres i un lot amb un únic sobre. Sí, a veure, aquí tenim la qüestió que us ha comentat la Montse, que el sobre únic amb lots actualment té problemes i aleshores, clar, en aquest cas no està disponible el sobre únic amb lots. Sí que podríeu fer la configuració d'un lot amb dos sobres i l'altre lot amb un sobre, però no seria un sobre únic. Hauríeu de triar quin tipus de sobre voleu afegir. En aquest cas, clar, hauria de ser sí o sí el sobre A perquè és comú als dos lots. Aleshores, podríeu fer aquesta configuració, sí que la podríeu fer ara. Ara, el tema del sobre únic actualment no el tenim disponible perquè amb lots no està disponible. Molt bé, no sé si s'ha entès el que comentava. Doncs no reiterem sí. Que ens traslladeu per correu. Si alguna de les respostes no atén la vostra consulta, ens ho envieu per correu i ho podrem comentar de manera individual. D'acord? Tenim una consulta sobre el tema que hem explicat dels procediments que tenen fases. Aquesta solució que tenim ara, diguéssim, la contingència, mentre no estigui disponible sobre digital la licitació en fases, si podem explicar millor com es crea un espai de licitació 1 i un espai de licitació 2. Pregunten tot dins del mateix anunci de licitació de l'expedient o s'ha de fer anunci separat. Doncs, com hem explicat, són dos anuncis separats. O sigui, cada espai virtual diferenciat correspon a un anunci separat. L'única cosa és que quan hem parlat de l'espai 2 que habilitem per poder recepcionar les ofertes en sobre digital, aquest espai es marca com a d'accés exclusiu perquè no sigui visible, és a dir, que només estigui disponible per a aquelles persones, per a aquelles empreses que ens han de fer l'enviament de l'oferta. D'acord? Sí, aquí també és important assenyalar, que ja ho has dit també, Montse, però recordar-ho per si algú vol fer... Bueno, si estem en un restringit, efectivament, fer un anunci que serà el que és l'únic que serà visible i fer aquest altre, crear aquest altre espai virtual de licitació, per tant, un altre anunci, entre cometes, perquè com que serà d'accés exclusiu no hi haurà anunci com a tal, sinó que es crearà l'espai, es farà d'accés exclusiu per només convidar les empreses que han passat la fase de selecció qualitativa prèvia, no? En el cas de restringit. I en el cas de sistema dinàmic, recordeu que la solució al final és la mateixa, un primer espai virtual amb un anunci, recordar la importància de que es deixi sempre obert, perquè en el sistema dinàmic sempre les empreses es poden anar incorporant durant tota la vida del sistema. I segona també, que també ho ha dit la Montse, però insistim en aquest punt, que perquè aquest, justament perquè els sistemes dinàmics estan oberts durant tota la vigència, perquè no quedin amagats amb anuncis posteriors que faci l'òrgan de contractació, perquè sempre quedin visibles que aquell sistema està obert encara i està viu, i les empreses poden continuar sol·licitant de participar, posar-lo en el lloc del perfil que sigui visible, que no es vagi, que no ho fer únicament un anunci ordinari, perquè quan es facin anuncis posteriors doncs queda amagat, val? Aquestes dues recomanacions. Molt bé. Tenim una altra pregunta sobre l'oferta telemàtica. Ens pregunten en quins casos es poden presentar més d'una oferta per NIF.
si podem aclarir quins casos són aquests. Doncs, per exemple, comentar-vos que en el cas d'una modificació de plecs, per exemple, on hem de tornar a obrir el termini de presentació d'ofertes, i imaginem el supòsit doncs, que una empresa ja havia presentat la seva oferta. Doncs, en el cas de telemàtica, tenim aquesta validació, com ja hem explicat aquest matí, i no li permetria presentar una segona oferta amb les noves condicions de la licitació perquè ja n'havia presentat una prèviament. Aquí el que hem comentat és com a recomanació és indicar que aquesta empresa que vol presentar una segona oferta ho faci amb un DNI electrònic. D'acord? Un altre cas també seria, perdona, Montse, aquest cas que comenta la Montse és un cas en el que clar, una mateixa empresa ha de presentar una segona oferta i, a més, per un motiu d'alguna manera imputable a l'òrgan de contractació, no? O bé l'òrgan ha de fer una modificació significativa del plec i, per tant, ha de tornar a donar el termini i aquesta empresa ja s'havia presentat i ha de poder modificar l'oferta o fer una oferta nova en funció d'allò que s'hagi canviat del plec. També quan hi ha un recurs i si estem encara i hem de retrotreure, tornar a donar el termini de presentació d'ofertes, també pot ser que les empreses vulguin canviar l'oferta, fer una oferta nova. I també en els casos que ha comentat la Cecília, simplement d'error, que ja no és una qüestió imputable a l'administració, sinó que una empresa s'ha equivocat o pel motiu que sigui vol presentar una oferta pretenent que aquesta segona substitueixi la primera que havia. No? Llavors s'ha de fer la notificació preferent a la que ja ha al·ludit la Ceci, però bueno, també podria ser un cas en què si féssim servir la telemàtica i la persona que s'ha equivocat és una persona física, doncs quan fa la validació, com deia la Montse, doncs no li permetrà. Per tant, es pot donar el cas en què s'hagin de presentar ofertes amb un mateix DNI o bé per casos en què sigui l'òrgan de contractació o bé que ha de retrotraure o bé que ha de tornar a ampliar el termini o bé perquè la pròpia empresa, doncs, per el que sigui, s'hagi equivocat i vulgui modificar, no? Molt bé. També tenim una pregunta sobre el primer sobrexifrat, Cecília. Ens pregunten si és el de la documentació personal o el de l'oferta tècnica. Sí. El primer sobrexifrat és el de l'oferta tècnica. El sobre de la documentació administrativa, com us comentàvem abans, té unes característiques particulars. D'una banda és comú per a tots els lots i d'altra banda no va xifrat. D'acord? Llavors el primer sobrexifrat seria el de l'oferta tècnica. Molt bé. El següent, si et sembla, ja contesto jo. Sí, gràcies. Que és una pregunta que comenta que si una empresa perd la paraula clau, es pot recuperar? Ha canviat això? Tenia entès que el sobre digital no es pot obrir si l'empresa no recupera la paraula clau. És així? Crec que es podria fer en l'eina de presentació telemàtica d'oferta. Gràcies. A veure, no, això no ha canviat. El que he fet molt d'èmfasi és que ells tenen un arxiu on tenen guardada, i aquest arxiu el tenen obligatòriament, perquè si no, no poden presentar l'oferta, on tenen guardada la paraula clau. I el que també he fet referència que pot haver creat aquesta confusió és que si després de 10 intents d'introduir la paraula clau finalment recuperen aquest arxiu o tenen la manera de demostrar que ara sí o volen seguir-ho intentant, tampoc no han de demostrar res, volen intentar-ho més, poden demanar al servei tècnic que faci un reinici del comptador d'errors i tornen a estar amb el comptador a zero i tenen 10 intents nous per tornar a provar a introduir la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Tenim una consulta que novament dels requeriments de documentació i enòtum, que entenem que ha quedat aclarit amb totes les respostes anteriors, però si tornem a dir que si hi ha qualsevol dubte més específic, ens feu arribar correu a la bústia de la Junta i ho comentem de manera individual. Tenim una altra pregunta, Cecília, sobre en el cas que la signatura no sigui vàlida i l'empresa comenta que no té com fer-ho. Si pregunten si cal invalidar l'oferta, si s'ha d'invalidar l'oferta.
A veure, en el cas d'empreses de la Unió Europea, la veritat és que obtenir un certificat vàlid per presentar una oferta és bastant senzill, perquè qualsevol DNI electrònic o amb un certificat de Camer Firma o qualsevol, o sigui, són certificats d'ús comú amb l'administració pública i que el necessiten per tractar amb Hisenda i per tractar amb altres qüestions de l'administració pública. O sigui que per una empresa de la Unió Europea no ha de ser complicat obtenir aquest certificat. Insisteixo, amb un certificat de persona física, amb un DNI electrònic, ja podrien signar l'oferta i, per tant, no veig que els resulti molt complicat obtenir aquesta validació. Un altre cas és el que hem comentat abans de les empreses extracomunitàries. Molt bé. Per tant, efectivament, sí, jo entenc que sí, que si una empresa se li... l'eina permet presentar perquè la manca de signatura és un defecte esmenable, però si se li requereix esmena i l'empresa no esmena i no signa, doncs, efectivament, se l'hauria d'excloure. I, com també deia la Ceci, doncs, l'eina Sovigital permet la presentació amb els diversos certificats ordinaris amb què operen les empreses i per tant, sí. Per tant, sí caldria excloure-la si no es manés. Sí. Molt bé. També ens demanen pel que fa a la presentació d'una oferta en dues fases i en el supòsit que de l'entrada de l'oferta es produeix a les 13:00, 20 segons, segons el certificat de licitadors que emet el sobre digital, i la presentació finalitzava a les 13:00, segons el plec, si aquesta oferta estaria exclosa. Ens demanen confirmació d'aquest supòsit. Sí, confirmem que és així, efectivament. Sí, sí. I és irrellevant que l'oferta es presentés en dues fases o no. Vull dir, si el termini finalitza a les 13:00 i així s'assenyala clarament, una empresa que una oferta presentada a les 13:00 és fora de termini. Molt bé. Sí, si em permeteu, un aclariment. Per molt que parli de la presentació en dues fases, el resum, que és el que conté el registre d'entrada, s'ha de presentar dins de termini. O sigui, el resum de l'oferta amb el registre d'entrada ha d'estar dins de termini. El que es pot presentar posteriorment, i així ho diu la llei, són els arxius, però no el resum. Ah, bueno, tens raó. O sigui, que aquí quan pregunta pel que fa a la presentació d'una oferta, si l'entrada de l'oferta, el comentari és que l'oferta fa referència als arxius en si, no a l'oferta pròpiament, que ha d'estar en termini, com deia la Cecília, sinó als arxius, també, lògicament, sí que està presentada en termini, perquè tenen 24 hores i ho fan en 20 segons. Vull dir que, clar, aquí hem de distingir el que és oferta pròpiament, que és el registre d'entrada, que és la presentació del resum amb les empremtes digitals de tots els documents, i si després és la documentació, jo entenc que feia referència al resum, però efectivament, si fa referència a la documentació, aleshores, i el resum es va presentar en termini, aleshores sí, perquè tenen això 24 hores. Molt bé. Avancem amb les preguntes. Ens fan la pregunta sobre quan s'ha de fer servir l'oferta telemàtica i el sobre únic. Bueno, ja ho hem comentat, no? També. Sí. Realment serien força equivalents en quant a supòsits jurídics, perquè en definitiva el sobre únic es permet quan tota l'oferta pot anar junta, per dir-ho ràpid, no? I l'oferta telemàtica, la idea és la mateixa. Per tant, serien els supòsits que ha comentat la Montse en la seva presentació, els mateixos supòsits que permeten la telemàtica permeten el sobre únic, perquè en definitiva, diguem, els requeriments jurídics són els mateixos, val? Que l'oferta pot anar junta. No hem de complir amb l'obligació de separar l'oferta avaluable per criteris subjectius de l'avaluable per criteris objectius. Per tant, menors, alguns simplificats, alguns específics de sistema dinàmic, alguns basats, el que ha comentat la Montse. Tenim una consulta sobre la validació de
respecte a la signatura dels documents annexos. Ens comenten que en el cas que el DEUC estigui signat amb signatura manuscrita per la mateixa persona que ha signat la tramesa del sobre, si cal demanar esmena i que signin també el DEUC amb signatura electrònica. Bueno, el DEUC és l'únic document que la llei diu expressament que ha d'estar signat. Clar, la manera de comprovar la validesa de la signatura avui dia és amb signatura electrònica. Jo, d'entrada, crec que sí que requeriria esmena i que, encara que sigui manuscrit, sí que requeriria que aportin el DEUC signat electrònicament. És l'únic document. Tota la resta, amb la signatura del resum, com sabeu, ja es consideren signats perquè el resum incorpora les empremtes. Però el DEUC, com que la llei ho diu expressament que ha d'anar signat i el propi model que va fer la Unió Europea incorpora la signatura, sembla que sí, que s'hauria de requerir l'esmena amb signatura electrònica. Més tenint en compte que si és la mateixa persona que fa la presentació pròpiament, doncs té certificat digital, per tant no té cap inconvenient. Seria interessant també això, aclarir-ho en el plec, per tal que no s'hagués de requerir aquesta esmena que ja oficin així directament les empreses. Que pensem, per exemple, el cas en què ara com comentaves, com es comentava en aquesta pregunta, si és la mateixa persona que ha signat amb certificat digital i tens també en algun altre document de l'oferta tens la seva signatura manuscrita, podries comprovar efectivament que la signatura és correcta des de la persona amb poders i de més, però en el cas d'un DEUC en el que el signa en el que signés una altra persona apoderada que no fos la mateixa que t'ha fet la presentació de l'oferta, no tindries en aquests casos manera de fer la validació de la signatura, la signatura manuscrita. Per tant, sembla que el més idoni és que totes les documentacions que incorporin tant la de l'oferta com la del DEUC siguin electròniques i es pugui fer la validació. Molt bé. Tenim també una pregunta sobre els requeriments de documentació prèvia en els expedients en presentació telemàtica. Sobretot especifiquen els negociats sense publicitat i basats, que no es poden adjuntar a arxius. Ens pregunten, perdoneu, la segona part de la pregunta és si està previst que es pugui fer en un futur. Disculpeu. Doncs, com hem comentat, tota la tramitació i configuració de l'oferta telemàtica quedarà igualada quan a funcionament el sobre digital. Per tant, hi ha aquesta previsió que es puguin adjuntar arxius o plantilles en els requeriments. Tornem a tenir una pregunta sobre els oberts simplificats i recurs especial, que jo crec que ja ha quedat bastant explicat i resolt, però torno a insistir que si qualsevol cosa s'adreceu a la Junta. La següent pregunta és sobre la comprovació de les signatures. En concret, per comprovar signatures del document resum de presentació d'ofertes, o també podem comprovar si altres documents, com ara el DEUC, estan signats amb certificats digitals, emesos pels prestadors de serveis electrònics de confiança qualificats i ens adjunten a una URL del Ministeri. Sí, l'eina de comprovació de signatures la podeu fer servir per a altres documents. El que he volgut ensenyar-vos és que en el cas del resum afegeix aquesta informació addicional de que comprova que sigui realment l'últim resum que s'ha generat per a aquella empresa licitadora, per a aquella licitació en concret. Però sí que podeu utilitzar-ho per validar altres signatures. Molt bé. La pregunta següent ens la plantegen en el sentit que la Junta Consultiva va indicar en un informe
que no era obligatori que estiguessin inscrites les empreses en el RELI o en el RELECE en el moment de finalització de presentació de les ofertes, sinó que es considerava vàlid si havien sol·licitat la seva inscripció dins d'aquest termini. És així? No, no és així. No, no, no. Com deia abans, la llei és clara i diu que l'exigència d'inscripció en el RELI o el RELECE per participar en els simplificats és en el moment de finalització del termini de presentació d'ofertes. I la Junta no va dir el contrari. El que va dir la Junta en l'informe al que m'he fet referència abans, que suposo que també és l'informe al que refereix aquesta consulta, és que no és obligatòria la inscripció pels simplificats abreujats, però que el moment el moment, diguem, en el que han d'estar inscrites les empreses per poder participar en un simplificat és el moment de finalització del termini de presentació d'ofertes. I han d'estar inscrites, no havent sol·licitat la inscripció. Val? Per tant, no, no es diu així en l'informe. Molt bé. Cecília, la pregunta, sí. La consulta següent ens demanen si podem repetir on està l'informe de traces. Sí. Des de l'espai d'obertura, des de la URL on accediu per poder obrir els sobres, a les pestanyes de dalt teniu una que es diu documentació. I quan desplegueu aquesta pestanya, un dels apartats és informe de traces. Molt bé. Tenim una pregunta que no és molt completa, que ens diu la Mesa C és pública sempre. No sé si... Sí, no, no ho és. Ara no, no, ara mateix no és exigible acte públic d'obertures de cap dels sobres a les licitacions. Sempre que es facin, s'utilitzi mitjans electrònics, per tant, que s'hagi previst la presentació d'oferta amb mitjans electrònics. Respecte a aquesta qüestió, vam fer un comunicat específic que estava dintre del butlletí de notícies de la Junta que us he ensenyat en la introducció de la sessió. Si aneu al cercador i poseu comunicat, us sortiran tots els comunicats i un fa referència justament a aquesta qüestió i explica una mica doncs, que d'acord amb la normativa, amb els últims canvis també que es van produir a la llei per acabar-ho d'adaptar i amb les interpretacions que ja s'havien fet per part de les juntes consultives, doncs no és obligatori cap acte públic ara. Perdona, Gemma, hi ha una continuació d'aquesta pregunta que pregunta, s'entén que és pública si es fa per Teams? Nosaltres entenem que és pública també perquè enviem el link a les empreses que existeixen i posteriorment ens torna a preguntar, no acabem d'entendre la concepció de pública, ens ho podeu aclarir? Sí, efectivament, una manera de fer els actes, si voluntàriament o per una qüestió de transparència o pel motiu que sigui, es volen fer actes públics, que lògicament doncs, la possibilitat hi és, efectivament fer-la a través de l'eina Teams o qualsevol d'aquestes altres eines que permeten una connexió síncrona, que li diuen, no? Que de reunir-se les persones en el moment, sembla que sí que seria, que és una opció per fer els actes públics. De fet, no vull ser pesada, però en els comunicats aquests que us dèiem, un feia també referència justament a això, a com poder-los fer públics, si es volia, bueno, perquè en el moment en què vam fer un comunicat per simplificats també era obligatori, després es va modificar la llei i va deixar de ser-ho, però en el moment en què vam fer el comunicat encara ho era i ja assenyalàvem això, la possibilitat de fer-ho d'aquesta manera. Per tant, sí que seria un acte públic, igual que abans convocaves a les empreses licitadores en una sala a una sessió un dia a una determinada hora i s'obrien allà, doncs ara el mateix, però a través d'eines de videoconferència o videoreunions, no? De tota manera, que quedi clar que si només, si vosaltres ho voleu fer d'aquesta manera per donar més transparència. Molt bé. Ens traslladen una qüestió que diuen que és difícil poder definir en el plec el dia i hora màxima de presentació d'oferta, ja que fins al moment de l'anunci de licitació, que és una tasca posterior a l'aprovació del plec,
no saben la data exacta de presentació, ja que és el moment en què es fa el còmput del termini. Bueno, respecte d'això, a veure, en principi, com que la recomanació que fem és que, bueno, la recomanació no és una exigència legal, de fet, no? Si el termini són 15 dies, recordar que el termini s'ha de donar sencer i que, per tant, si publiques a plataforma un determinat dia, doncs, per exemple, el dia que comença el termini a les 9 del matí, no es pot fixar la finalització el dia que fa 15 a les 14 hores, perquè no s'estaria donant sencer. I, en definitiva, la recomanació per complir justament amb aquesta obligació de donar el termini sencer és donar el darrer dia sencer o, dit d'una altra manera, no compta el primer per tal d'assegurar que es dona tot el termini en totes les hores, doncs, no sé, no veig la dificultat perquè un ja sap quan publicarà la plataforma el procediment i l'hora. Tampoc cal, el termini mínim són 15 dies, però tampoc cal quadrar l'hora exacta, és a dir, que si es publica el termini una licitació un dia a plataforma, doncs a partir d'aquell dia, i és independent, és igual l'hora, crec, es dona els 15 dies. No acabo de veure... no sabem ja que és el moment que fem el còmput del termini. Bé, però el còmput del termini, també tenint en compte que la llei estableix terminis que són mínims, per tant, si efectivament no es té clar quin dia es publicarà la plataforma o una licitació, doncs el que sí que s'ha de fer és fer estimatiu, garantint sempre que es compleix amb el mínim. Si es dona algun dia més o alguna hora més, no hi ha cap inconvenient, sinó al contrari. De tota manera, com assenyalava també, i ho hem comentat ja arrel d'una altra consulta anterior, realment nosaltres, i és una anàlisi que potser farem més a fons, però realment no sembla que la llei obligui expressament a que consti. L'anunci sí, clarament ha de constar, per tant, el perfil a la plataforma, però en el plec bueno, podria ser possible no preveure-ho i, per tant, si només es posa a plataforma, caldria tenir en compte, però, tot el que m'ha assenyalat fins que no estiguin els segons a la plataforma. Molt bé. Ens traslladem una altra consulta que, en una qüestió, que en el cas de presentació telemàtica amb mesa de contractació, en la sessió pública no és tan formal perquè no apareix l'opció d'obrir sobre com a sobre digital. Si és així, perquè la presentació telemàtica, com ja hem anat comentant al llarg de tota la sessió d'avui, justament el que té és aquesta simplicitat, i en el cas que vulgueu tenir no sé si com dir-ho, aquesta formalitat que potser vos agradaria tenir, teniu l'opció de fer el sobre únic, com hem comentat. Sí. En tot cas, recordar també aquí que no és obligatori fer actes públics perquè sí que, bueno, sembla que hi ha òrgans de contractació que creuen que encara creuen que és obligatori, no? Una pregunta sobre si els negociats sense publicitat entenen que no cal el tema de les dues fases en els dos espais virtuals. No, és així. Teniu la possibilitat de fer fases de negociació, però no cal que feu els dos espais virtuals que hem comentat perquè no és el mateix supòsit. Val? Tenim una altra consulta sobre recurrent sobre el tema de Notum, que en tot cas recollirem que la contestarem de manera individualitzada. I ens pregunten quan estarà disponible la nova versió de Sobre Digital amb integració de Notum. Doncs tot això, com hem comentat, va lligat a tota la sortida de la nova plataforma. És una actuació tècnica
paral·lela. Tenim una altra pregunta sobre com fan les empreses. Com fan les empreses per obrir el sobre 3 de manera pública? Es fa presencial, bueno, ho acabem de comentar també, aquest tema de públic. També tenim una consulta sobre els efectes de la plataforma quan es considera que l'empresa o empreses licitadores tenen la condició d'interessats en el procediment. És una pregunta. I ens ho comenten els efectes dels requeriments que formula el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic en el marc d'un recurs especial que sol·licita la relació de tots els interessats en el procediment de licitació. Seria en el cas que s'impugna els plecs sense que hagin presentat les ofertes. Clar, sembla que aquesta pregunta se li hauria de plantejar més al tribunal. Si estem parlant d'impugnació de plecs que encara no han presentat oferta, sembla que sí que els interessats serien els que l'hagin activat, però no l'hagin encara presentat. Els que s'haguessin inscrit en aquella o subscrits a aquella licitació, doncs sembla que també estarien interessats. Però, en tot cas, també penso que hi podien haver persones interessades que no fossin ni un ni altre. Però, en tot cas, el concepte d'interessats en una licitació en la que s'impugnen els plecs i que encara entenc que, o sigui, i sense que hagi finalitzat el termini de presentació d'ofertes, com comentaves, pot ser indeterminat. Si ha acabat el termini, clarament són els que han presentat, però si encara està obert, pues, sí, els que haguessin presentat podrien ser-ho, els que s'haguessin subscrit també, i d'altres persones que no haguessin fet una cosa ni altra, entenc que també. Efectes, la pregunta que és efectes de plataforma quan es considera que l'empresa té una condició d'interessades al procediment, clar, la plataforma no considera això. La plataforma el que fa és permetre la publicació, permetre la presentació d'ofertes, però el concepte d'interessada és un concepte jurídic que la plataforma no conté ni li correspon tampoc. Però en quant a la sol·licitud de relació d'empreses interessades, sí que hi ha una pestanya dins de la plataforma que és el que comentava la Gemma. Fa un llistat de les empreses que s'han subscrit a aquell anunci o han iniciat ha començat a fer la presentació d'ofertes que es podria assimilar a interessades. Això ho teniu dins de la pestanya de gestió de licitadors, amb una pestanya que es diu Empreses interessades. Molt bé. Tenim una consulta, que potser no tot i no ser objecte d'aquesta sessió, que és sobre el navegador portable. Ens comenten que ens dona molts errors. Ens agradaria si ens podeu fer arribar... Fem un soroll, no? D'acord. Doncs demanar-vos si ens podeu fer arribar quins són aquests errors, perquè justament el navegador portable s'ha desplegat sense cap, pràcticament cap problema i està funcionant molt bé. I us demanem si ens podeu enviar aquesta consulta concreta de quins problemes teniu a la bústia de la Junta. D'acord? També hi ha una altra pregunta específica sobre el Reli, o comentar-vos el mateix, perquè entenc que és una persona que vol accedir al Reli, per tant, us podeu adreçar també a la Junta i els companys de l'àrea de Reli us facilitaran aquesta informació. Hi ha una pregunta... Sí, d'això només dic que han de sol·licitar l'alta les persones que usuàries de l'òrgan de contractació, l'alta com a usuàries del Reli, que l'adreça a la Secretaria Tècnica, i efectivament se'ls dona l'alta i aleshores ja poden accedir i ja veuran com descarrega el certificat. Per demanar-lo, sí que demanem que ens feu la petició per Evalisa, de tota manera no sé aquesta persona que fa la pregunta de quina entitat és, sinó a l'adreça correu que hem facilitat a les presentacions pots enviar un correu i ja t'assenyalarem. Hi ha una pregunta sobre com pot enviar l'adjudicador proposat la documentació requerida a través de la plataforma. Això podeu fer un requeriment de documentació
de tipus documentació acreditativa, ja ja teniu per adjuntar plantilles si voleu o documents i us poden respondre també amb una resposta multifitxer, o sigui que us poden adjuntar força documentació. Tenim una altra pregunta sobre quina adreça cal enviar les preguntes. Us les deixarem posades en el xat, en tot cas. Hi ha també una pregunta sobre si l'eina avisa que una empresa ha fet ús de la presentació en dues fases. Sí, com ho he mostrat a la presentació, avisa tant a les empreses com en el moment de l'obertura, a l'espai d'obertura, posa presentació en dues fases, o sigui que ho veureu. Aquesta és recurrent sobre l'obertura del sobre C. Sí, sí, de tota manera... diu que d'acord amb les guies de plecs no li queda clar a aquesta persona si l'obertura del sobre C és públic. I clar, plec el que diu és en cas que la licitació no s'utilitzi mitjans electrònics, cal fer un acte públic. O sigui, fem la regla general, que és que no és públic, però recordem que si en alguns casos, que són pocs, no s'utilitza mitjans electrònics, cal fer l'acte públic en el qual es dona a conèixer la puntuació obtinguda per cadascuna, etc. És a dir, no, bueno, crec que la reacció és clara perquè es diu que no ha de ser públic, però en el cas que la situació s'utilitza mitjans electrònics, aleshores sí, no? Molt bé. Tenim una altra pregunta sobre cases simplificats i roles C. Si ens comenten que sí que es va acceptar la sol·licitud d'inscripció i no la inscripció en si, perquè tenien un embut, això en el cas de roles C, perquè tenien un embut i trigaven a tramitar les sol·licituds d'inscripció. Recomanació de la Junta Consultiva de Contractació Pública de l'Estat adoptada en aquest moment en la sessió de la Comissió Permanent. Montse, perdona, que potser millor que ho expliqui. Si fa referència a que efectivament la Junta Consultiva Estatal, com que quan va entrar en vigor l'obligació de la inscripció en el Reli Rolece per simplificats, va tenir una allau de peticions a la que no va poder fer front, efectivament va emetre aquesta recomanació a la que fa referència aquesta persona, de no exigir la inscripció temporalment fins que no, d'alguna manera, el Rolece no acabés amb el seu embut. Tal com diu aquesta persona, no consta que hagin aixecat aquesta excepció temporal. Efectivament és així, no anem més cap altre pronunciament. I en l'àmbit de Catalunya sempre hem entès que aquesta obligació fixada per la llei ja va establir una vacatio legis de 4 mesos, des que va entrar en vigor la llei fins que va entrar en vigor aquesta obligació, que justament aquests 4 mesos eren per posar mitjans per fer front a aquesta nova exigència, que en l'àmbit del Reli doncs, es van efectivament reforçar els efectius per poder donar resposta a l'allau que també nosaltres vam tenir. I nosaltres estem inscrivint a les empreses en el termini d'un mes, que és el que preveu el nostre decret de termini d'inscripció. I, per tant, en l'àmbit de Catalunya entenem que és totalment exigible aquesta previsió perquè així ho diu la llei. El que no entenem és que una junta consultiva hagi de, per via d'una recomanació, hagi de canviar, diguem, l'entrada en vigor d'una exigència fixa en una normativa amb caràcter bàsic. Per tant, bueno, i ella mateixa ja diu que no és una pregunta, que és un apunt. Sí, sí, efectivament, doncs és un apunt molt adequat i és així, però que ja dic que nosaltres sempre hem entès i hem defensat que era exigible aquesta obligació. Molt bé. Tenim una consulta sobre el que estableix l'article 146.2 de la llei de contractes sobre si mitjançant acte públic o no, abans de l'obertura del sobre corresponent als criteris avaluables automàticament, cal fer públic el resultat de la valoració dels criteris que depenen d'un judici de valor. La consulta
es traslladen que no acaben de veure clar com s'ha de publicar aquesta informació quan no es fa un acte públic d'obertura d'oferta econòmica. Sí, doncs a través s'ha de publicar. Efectivament, abans això es feia quan s'iniciava l'acte públic donant aquest resultat i ara s'ha de publicar a plataforma. Però bueno, fent la publicació a plataforma es dona publicitat, no? No sé, Montse, si vols afegir un... No, que és el lloc per publicar-ho, sí. El tema de les meses públiques que ja hem dit que no havien de ser presencials, si poden ser públiques i telemàtiques, i us adrecem al comunicat que vam fer en el seu moment. Ja tenim una altra consulta sobre els simplificats i la inscripció al Reli. Es traslladen que entenen que si els licitadors inclouen a la declaració responsable que estan inscrits, a més no ha de fer res més. Però pel que fa al compliment dels criteris de solvència i de més, només s'han de comprovar respecte a l'empresa proposada adjudicatària. Efectivament, així és. Clar, perquè són coses diferents. Una és l'exigència d'estar inscrit, que és un requisit addicional per a aquests procediments, i una altra cosa és... la comprovació un cop feta l'adjudicació de que el proposat adjudicatari o doncs no feta l'adjudicació, però feta la proposta d'adjudicació de que el proposat adjudicatari compleix els requisits, aleshores s'ha de fer el que comentàvem només respecte d'aquest, accedir al RELI i comprovar la informació que hi consta i les dades que consten acreditades per aquesta empresa i comprovar que són suficients. Molt bé. Concretar quins són els procediments en què l'obertura pública sí és obligatòria, només aquells procediments en què no s'hagin utilitzat mitjans electrònics. O sigui, que es prevegi encara, entenem que perquè estiguem en una de les excepcions que preveu la disposició addicional 15a, si no recordo malament, de la llei, de poder no demanar ofertes electròniques. Llavors, si estem en una d'aquestes excepcions i no demanem ofertes electròniques, és obligatòria la realització de l'obertura pública. Val. I tenim l'última pregunta que fa referència als mitjans electrònics en les obertures de meses, que fa diferents consultes. Sí. Hi ha una confusió amb el terme de mitjans electrònics, que no entén què vol dir que... quan diu que ha de ser públic si no es fan servir mitjans electrònics. No sap si es refereix a l'streaming o no. No, mitjans electrònics per procediment de licitació. O sigui, no que les meses no es facin per mitjans electrònics, sinó que en els procediments en els que no s'ha establert la presentació electrònica d'ofertes, és en aquests en els que no s'ha previst l'ús de mitjans electrònics. Bueno, si vols... perquè veig que ha anat a mirar el comunicat i tot, és l'article 157, pot confirmar-ho, però de memòria diria que sí, que ho diu literalment, ho diu per l'abertura, en tot cas, l'abertura de l'oferta econòmica se realitza en acto público, salvo quan se prevé que en la licitació poden emplear-se medios electrònics. Va? Per tant, en la licitació, no que facis la mesa per streaming o per Teams o per el que sigui, sinó que en la licitació, per tant, la presentació d'ofertes es preveia mitjans electrònics. No sé si ens pots confirmar que ha quedat clara. Sí. Pel xat mateix. Bueno, si no, doncs... Pues, Sí, tenim una molt cosa. Bé. Ah, doncs, que jo no el veig. Vale. Aquestes eren les darreres preguntes. Sí. Molt bé. Doncs sí, estem en termini. Jo crec que hem sigut bastant puntuals al llarg de tota la sessió. I ho deixaríem aquí, no? Que dèiem... Sí. Tal com ha comentat la Montse, que ens podeu enviar les consultes
o alguna qüestió que no hagi quedat del tot resolta o alguna qüestió addicional que us plantegi a la bústia de la Junta, que a més, si veig que ho has posat en el xat, no, Montse? Sí, per això t'aquí apuntant. Val. Però encara no tenen la presentació, per tant, bueno, clar, ho has fet aquí. Val. I efectivament la presentació dels vídeos, doncs, com també us comentàvem, doncs, us ho facilitarem també. Doncs res més, agrair novament l'interès i l'assistència, esperar que, que la sessió us hagi estat útil i que hagueu resolt bastants dubtes i que se us hagin obert noves possibilitats o reafirmar pues, actuacions que ja fèieu de manera correcta. I res més, que sapigueu que per qüestions tan jurídiques com d'ús de mitjans electrònics, sabeu que estem a la Secretaria Tècnica de la Junta, pues, a la vostra disposició, i que a més ens va molt bé també el feedback que ens doneu i els comentaris que ens traslladeu moltes vegades com a persones usuàries, no? Perquè, com deia a l'inici, també és el que a nosaltres ens permet anar aprenent i anar millorant i anar polint. No? Sí. Molt bé, doncs, a reveure. Moltes gràcies. Moltes gràcies.